Bona tarda. Bona tarda a tothom. En primer lloc, disculpar el regidor Daniel Mòdol, que avui no pot estar aquí, que està a Madrid, en delegació de l'alcaldessa, amb un acte que ha sigut enviat com a regidor d'urbanisme, llavors no pot estar aquí. Començarem el Consell de Barri de Vallvidrera, Tibidabo, Les Planes. Suposo que us ha arribat a l'ordre del dia. El primer punt de l'ordre del dia és normes reguladores de participació ciutadana. Com venim informant, i també vam informar al plenari, des de l'Ajuntament de Barcelona, a nivell de ciutat, s'està revisant tot el que són les normes reguladores de participació ciutadana a través del Comissionat de Participació i Democràcia Activa. Us explico una mica d'història, anirem una mica ràpid, perquè es convocarà un Consell especial, un Consell de Districte de Participació Ciutadana, en el qual es parlarà de les noves normes, que serà el dia 20 de juny. Llavors us faig una mica d'informació, perquè segur una mica del que va, i dels canvis importants, sobretot que portarà la normativa. Perquè tingueu una mica d'informació, com us deia, el 2013-2014, com podeu veure a la pantalla, s'inicia el procés de revisió de la normativa per adequar-la a la seva realitat social, però no se pot aprovar en aquell moment per manca de consens polític. El 2015, amb el nou govern, les entitats que hi van participar tornen a sol·licitar reprendre la revisió i es torna a obrir el que és el punt de la revisió d'aquestes normes. Es parteix sempre, vull dir, això no és una cosa que, i ja ho va fer a l'equip anterior, no és una cosa que s'inventi de nou, sinó que sempre es parteix de la normativa que havia de referència, que era del 2002. Es promou un procés participatiu i aquest procés el que planteja, s'ha intentat plantejar perquè sigui el més obert possible i pensar sobretot en les noves formes i mecanismes que permetin una major i millor democràcia responent a l'actualitat i a les demandes de la ciutadania durant ara l'actualitat del segle XXI. El 2016, i a través d'aquestes entitats que volen impulsar una altra vegada el tema, es crea una comissió impulsora i que aglutina entitats que ja havien participat anteriorment, en el, com us deia, 2013-2014, a la impulsió d'aquest canvi, els consells territorials, persones expertes que ja estaven en aquell moment, i representants de tots els partits i grups polítics. Sempre que s'ha creat les normes reguladores ha sigut en consens en tots els partits polítics i així s'ha enfocat igualment. Què aporta aquesta normativa o què vol aportar a l'impuls de la iniciativa ciutadana? Clarificar els canals de participació, fer democràcia directa o més directa, que tingui un sistema de garanties que sigui fiable i transparent, que participi en el funcionament de tots els serveis, que hi hagi una hibridació presencial i digital, que ara a l'actualitat, si no fos així, no seria viable, que sigui una participació inclusiva, que faci un enfortiment comunitari i que sigui un procés de revisió i avaluació en tots els processos participatius que es facin. Què faran? Aquestes normes reguladores inclou un punt molt important, que és el de potenciar la iniciativa ciutadana. La nova norma, cosa que fins ara no podia permetre i és la gran innovació o la gran cosa que es vol incloure, serà que es podran incloure, per exemple, punts d'ordre del dia en els plenaris o comissions, es podrà posar en marxa qualsevol procés participatiu per part de la ciutadania i es podran crear òrgans de participació, per si exemple volguéssim un consell especial de salut comunitària, volguéssim un consell especial dintre del districte o dintre de la ciutat per fer seguiment de qualsevol cosa, podrà aprovar o modificar normes municipals, podrà fer sol·licituds de realitzacions de consultes i podrà convocar també consells de barri. Fins ara això no es podia fer des de la ciutadania, només en coses molt puntuals. Els criteris que seguiran aquestes noves normes reguladores serà que per fer qualsevol d'aquestes variacions tindrà primer que tenir la iniciativa, les matèries hauran de ser evidentment de competència municipal, no podia ser d'una altra manera, si no, no es podia fer, que no vulneri cap dret fonamental, com també és natural i normal, i només serà una matèria per cada iniciativa. Es podran presentar sempre diverses, però sempre una participació,
per cada matèria. O sigui, el que seria una iniciativa només pot comportar o pot demanar una única cosa. Faran falta, també això és el que innovarà i els canvis que vindran, que es proposen, serà que es necessitaran una sèrie de signatures necessàries i que són diferents en quan són coses o consultes o peticions a àmbit de ciutat i quan són de districte. Quan són d'àmbit de ciutat, la consulta ciutadana o aprovació o modificació d'una norma requerirà 15.000 signatures, per un procés participatiu o creació d'un òrgan de participació nou, 10.000, i per incloure punts a l'ordre del dia d'un Consell Municipal, Fòrum o Audiència Pública Municipal, 9.000 signatures. Quan sigui àmbit de districte, una convocatòria de Consell de Barri tindrà que tenir un mínim de 40 i un màxim de 700, depèn de la població del barri. En barris petits com el nostre serien 40 signatures, es podria aconseguir convocar un Consell de Barri. Processos participatius o òrgans de participació d'àmbit superior a barri, mínim de 50 i un màxim de 900 signatures. Val? En quant a normes reguladores de participació ciutadana a àmbit de Sarrià, de districte, si volem, per exemple, fer un plenari o canviar un ordre del dia, per exemple, fixeu-vos, per una consulta ciutadana a disposició de caràcter general, a Sarrià farien falta 4.400 signatures, com us deia, això és proporcional a la població. El procés participatiu i òrgan de participació seria 3.000 signatures i per incorporar de punts a ordre del dia a les consells de districte o fòrum ciutadà serien 1.500 signatures. O sigui, això vol dir que per un consell de districte, si es volgués introduir algun punt de l'ordre del dia, amb un consell plenari serien 1.500 signatures. Això, aquesta normativa ja s'ha ficat, està ja amb una aprovació inicial que va començar el dia 19 d'abril de 2017 a nivell de ciutat. Llavors tenim l'obligació d'informar-vos en tots els òrgans que hi hagi consells plenaris, val? I de fer una sessió extraordinària que serà, com us deia, el Consell Ciutadà del districte i que es convocarà a finals de juny, ara ja tenim data, serà el 20 de juny i hi haurà una convocatòria només per parlar d'això i debatre tot això. Val? Allà s'explicarà la normativa a fons, val? Nosaltres el que fem és una petita informació, però sí que us convoquem, rebreu una convocatòria oficial del Consell Ciutadà i que serà el dia 20 de juny. Després de passar per aquest Consell Ciutadà i una vegada s'hagi consensuat, hi haurà un període d'exposició pública que serà el 22 de juliol, es podran fer al·legacions i finalment es preveu que es pugui aprovar sempre i quan els partits polítics arribin a un consens. Evidentment, ja com us he explicat, el 2013-2014 es va intentar aprovar i no va haver-hi consens, i es farà igual, hi hauria una aprovació final definitiva municipal el juliol de 2007. Llavors, sobretot, informar-vos d'això, que hi haurà el dia 20 de juny una sessió a districte d'un Consell Ciutadà que s'exposarà això i podreu intervindre. Llavors, us convido a que aneu aquell dia i allà us explicarà, se us passarà tot i podreu debatre tot in situ. Molt bé, doncs hem acabat el punt primer. Val? Passaríem al punt 2. Fem precs i preguntes al final, us sembla? Passaríem al punt 2, que és el pla de mobilitat del districte. Com bé sabeu, s'està fent el pla de mobilitat de tot el districte i també d'aquí del barri. Us varen presentar el cronograma de com seria el pla de mobilitat que va començar aproximadament al gener. El compromís era primer agafar la informació de districte de tot el que nosaltres tenim, des d'informació de Guàrdia Urbana, de les escoles, i després fer una sessió participativa que es va fer aquí fa aproximadament un mes i mig, d'on els veïns i després les entitats poguessin donar la seva opinió i fer-nos arribar el que ells pensaven de les mancances de mobilitat del barri de Vallvidrera, Tibidabo, Les Planes. Una vegada s'ha fet això, el compromís era presentar a la ciutadania a través dels consells de barri tot el resum de tot el que havien recollit. Llavors, aquesta sessió que us ensenyem avui, us farem una petita explicació de coses que s'han detectat
A nivell de Sarrià-Sant Gervasi, de tot el districte, perquè penso que és important també que sabeu que n'hi ha canvis de coses a nivell de districte, val? I després n'hi ha la segona fase, que és l'estudi de lo que ha sortit de tot el que ens heu dit i tot el que ens heu fet arribar i que s'ha incorporat justament també les últimes dues setmanes, algunes coses que s'havien quedat pendents a incorporar. Val? Crec que aquest és el document que incorpora tot el que heu dit, eh? I llavors avui us ho presentem aquí. Això són, com us deia, la detecció de necessitats que veiem que n'hi ha. A posteriori, i segons també el cronograma que us vàrem presentar fa uns mesos, al mes de setembre-octubre nosaltres us presentarem arrel d'aquest estudi, us direm quines actuacions es faran, com es faran i també el cronograma de les actuacions que s'han decidit fer. Val? Passo una mica a descriure-us el pla de mobilitat. Aquest pla de mobilitat neix també, és com un... cau en organigrama, en forma de cascada. Cau del districte i arriba al barri, arriba a Santa Tecla barri, i llavors marca una anàlisi de la situació, a la qual les línies de treball que s'han seguit són les directrius del Pla de Mobilitat de Barcelona. La ciutat de Barcelona s'ha dotat d'un pla de mobilitat que és en uns eixos comuns a tots els districtes, que nosaltres, evidentment, com a ciutat i com a districte de Barcelona, tenim que aplicar. Val? Després, una diagnosi tècnica, que és la que ha fet la nostra empresa, Doimo, que és la que ha valorat tot el que heu dit i ha contemplat i ens ha dit el que heu dit i aquí està endreçat o ordenat. I després la participació ciutadana, que és el que s'ha fet, el que vosaltres heu dit directament a les sessions que ens heu fet a nosaltres. Val? Les línies de treball d'aquests grans tres blocs han contemplat primer la mobilitat a peu, el tema de la bicicleta, el transport col·lectiu, la seguretat viària, la circulació i l'aparcament, i després la distribució urbana de mercaderies, que també és un punt important al districte en quant a donar servei a mercats, a zones on hi ha grans concentracions de comerços. Val? Això també provoca a vegades problemes de mobilitat i també s'ha contemplat. Avancem. A la diagnosi, el primer que s'ha fet és el volum de trànsit. S'ha detectat que el volum de trànsit és no adequat en entorns escolars, els accessos, les sortides de les escoles del districte. Som un districte global que té moltes escoles, i això és molt important, ho tenim que tenir en compte. La indisciplina, n'hi ha manca d'aparcament, els camins escolars són poc segurs i la freqüència de pas dels autobusos a les hores d'entrada i sortida de l'escola no es reforça suficient. Un altre problema que s'ha detectat, la baixa cobertura de transport públics en alguns punts, per exemple, falta de serveis a alguns centres que no arriben a centres de salut, a casals. La nova xarxa de bus suposarà més transbordaments o intercanvis. La freqüència de totes les línies disminueix molt a cap de setmana i després també els carrers que no estan adaptats al pas del bus, com és el cas, per exemple, del nostre barri, que n'hi ha llocs on el bus li costa passar. S'ha contemplat també l'ús de vies locals pel transport privat de ciutat. Tenim una afectació que ens afecta a veïns en quant a la xarxa local pels desplaçaments de gent de ciutat i després també s'ha detectat una manca de seguretat vial per velocitats elevades a la xarxa local. Això vol dir que a vegades en alguns carrers nostres és elevat la circulació i això és una de les coses que també s'enfoca bastant. La diagnosi segueix dient que n'hi ha dificultats en algunes zones per mobilitat a peu, val? Com és el cas de voreres estretes en alguns nuclis. En els nostres, aquí, per exemple, a Vidrera, tenim alguna zona que tenim aquest problema, i accés a motos estacionades a sobre voreres o a carrers de plataforma única. Aquí a Vidrera potser no ho tenim tant, però sí que a nivell de Sarrià hi ha moltes zones que les motos estacionades sobre voreres són un problema bastant important. El transport de mercaderies és un altre ítem també que s'ha mirat. S'ha analitzat els problemes d'entrada i sortida de les mercaderies en alguns carrers, com us deia, comercials, el mal ús que es fa a vegades de les zones de càrrega i descarga i l'utilització de zones no autoritzades. I també que a vegades els vehicles són de mida inadequada per depèn quins carrers que són molt estrets. Un altre ítem valorat és la mobilitat en bicicleta. S'ha detectat que n'hi ha manca d'eixos horitzontals i verticals per circular en bicicleta, que n'hi ha xarxes que no tenen prou connectivitat, que n'hi ha a vegades, i això és evident, problemes o dificultats de convivència entre ciclistes i vianants, i que en alguns punts de la ciutat o del districte, en aquest cas, n'hi ha poca extensió de bici ni de bici elèctric, o manquen, com és el cas. Després també un altre ítem, els aparcaments. S'han detectat grans dèficits d'aparcament residencial en algunes zones que són d'alta densitat d'habitants, particularment en Sant Gervasi, Galvany i Sarrià, i llargues permanències també a vegades de gent que ve de fora del districte i que passa tot el dia a vegades amb el cotxe aparcat.
aniré una mica més ràpid, si no es farà molt passat, eh? Jo sé que això és una mica, i anirem focalitzant. Les línies estratègiques, es parlen de mobilitat a peu, circulació i aparcament i transport col·lectiu. I a nivell de districte doncs, diu que tindrien que fer millores de condicions de mobilitat a peu, ampliació i alliberació d'espais de voreres, fomentar la mobilitat sostenible reduint l'utilització del vehicle privat, millorar l'accessibilitat en transports als centres de salut, centres educatius i centres de barri, i proposa una sèrie de línies estratègiques que van marcant aquests ítems, no? Eliminació progressiva de motos, increment de passos de vianants, afavorir camí escolars, bueno, una mica objectius que són generals i que són sobretot de districte. El tema de la bici, diu potenciar els modes de transport més nets, especialment la bici, seguretat viària, evitar la utilització de xarxa local pels desplaçaments de ciutat, i el tema de la distribució urbana de mercaderies, evitar que hi ha afectacions als veïns. Tot això, com us deia, és a nivell de districte, a nivell superior. Seguim, aquest pla que us deia de mobilitat de ciutat també contempla que hi hagi zones de superilles, les famoses superilles que sabeu que ara estan qüestionades. També us dic que a nosaltres aquí a Vallvidrera i Tibidabo de les Planes no ens afecta perquè és a nivell de la plana. Val? No ens afecta perquè nosaltres no tenim el barri, no està pensat com a superilla, no està pensat d'afectació de superilla. Per això diem que no ens afecta. Després tenim un desenvolupament nou de la xarxa bus. Sabeu que la xarxa bus s'està canviant tota. S'està fent autobusos en horitzontal i vertical per enllaçar tota la ciutat. Sobretot afecta la plana. Aquí quan parlem de busos parlem més de busos de barri, que està contemplat en el que és el pla que baixarem ara, que és de Vallvidrera. Això sempre parlant de ciutat. En quant a la planificació de carrils bici, a nosaltres ens afecta en un principi només amb el carril bici que sembla que hi ha projectat a nivell de ciutat. Sempre estem parlant, l'afectació és que hi ha un carril projectat bici a la carretera de les Aigües. La veritat que el carril bici ja és natural, val? El que sí que es vol endreçar una mica és la zona de bicis per fer que a vegades, sabeu que quan es va per la carretera de les Aigües és perillós, no? Perquè les bicis van una mica, doncs una mica controlar això i deixar-ho ben delimitat, l'ús peatonal de l'ús de bici. Val? Però és l'única afectació que tenim nosaltres a Vallvidrera i Tibidabo les Planes en quant a això. Està previst en el segon pla. N'hi ha dos plans d'execució de carrils bicis, un que està en marxa, que són els carrils bici que podeu veure a ciutat que s'estan fent, val? El de la carretera de les Aigües està prevista a la segona tanda, podem dir, al segon pla de desenvolupament. Val? I ara, ja sí que passem, ja entrem a Vallvidrera, Tibidabo, les Planes, el diagnòstic que ha trobat Oimo, val? I aquí, com us deia, és tot el que heu dit, les entitats, tot el que ha dit el ciutadà, la participació ciutadana i tot el que ha detectat Doimo a través de Guàrdia Urbana, de les medicions que ha fet de carreteres, de calçada i tal. Anem arribant. Vinga. Com podeu veure, han fet el diagnòstic del transport públic, llavors han analitzat les actuacions a les línies i el que ha sortit que la gent ha demandat de les línies de bus a barri, i les diferents línies de bus a barri que passen per la zona, pel nostre barri, presenten alguns aspectes a millorar, com són les freqüències de pas, els horaris, els recorreguts i parades que es troben a vegades en zones de poca visibilitat. Llavors, els temes que han sortit, que heu vosaltres dit, és que estudiem el recorregut del 118 i 128 per millorar la seva freqüència de pas i la connectivitat, i també estudiar la possible modificació del trajecte del bus perquè arribi fins al casal i habilitar zona de canvi de sentit. Adaptar les freqüències de bus també a l'horari escolar de l'escola Naví. Seguint en transport públic, hi ha també una demanda veïnal que parla del bus de nit a l'N10, que com sabeu fa aproximadament un any va començar a funcionar. Aquest bus coneix l'estació amb el passeig de la Bona Nova, la freqüència de pas sabeu que sempre funciona dijous, divendres, dissabte i vigílies de festiu, val? Però que en algun moment sembla ser que no funciona bé. Llavors ens demanen que allí, en moments puntuals, el funicular de Vallvidrera no funciona bé i es demana un reforç. Però el tema d'estudiar també, el que surt aquí, és que s'augmenti incrementant l'ombra de parades perquè per la nit n'hi ha unes zones,
Justament un és a la carretera de les Aigües i un altre és a la Font del Món i al peu de funicular que no para el bus a barri. Val? Ens demanen aquest tema. En quant a transport públic i accessibilitats als centres escolars, es parla de l'afectació a la plaça del Minagró per l'aparcament d'autocars. L'aparcament dels autocars a vegades a la plaça Minagró pot afectar l'entrada als barris del Mas Sauró. Hi ha unes hores puntes també a les sortides de les escoles del barri en el qual als autocars li falta espai per encotxar i llavors els veïns han dit que home, millorar la gestió de l'estació d'autocars a la zona de Minagrot, que adaptem les freqüències de pas del bus del barri a les entrades i sortides de les escoles, una mica va lligada a l'anterior. També ha sortit el tema de sentits únics a l'entorn de l'escola de Xiprers, del camí del Salsa de sortida i la carretera de l'església d'entrada, que es faci i assenyali un sentit únic, i millorar les incorporacions de la carretera als carrers a l'entorn escolar. Aquest és un altre tema que ens ha sortit. En quant a transport públic, també un altre tema que és un tema recurrent, que ha sortit inclús en algun consell de barri, i és que es proposi estudiar a la TMB la modificació de la zona tarifària, i que hi hagi tarifa 1. La informació que us puc donar, per exemple, amb això, és que sembla ser que podria haver un acord per l'1 de gener de 2018. L'àrea metropolitana de transport està estudiant que la zona 1 s'implanti fins al Vallès. Val? Però és una cosa que surt i que es diu a la sessió de participació, que se'ns demana que, encara que no és una competència directament municipal, però és un tema que surt. En quant a afectació de vehicle privat, els temes que s'han detectat i que s'han recollit, ens demanen actuacions d'eixamplament en alguns camins. Aquests camins es troben, són alguns dels vials de la part de Vallvidrera i inclús es troben sense asfaltar. Tot això que us dic són les coses que han sortit a les participacions. Que no vull dir que no obrirem cap camí forestal quan dic això, que ho tingueu clar, però són coses que han sortit i jo crec que l'obligació nostra és que estigui aquí contemplat. Per exemple, hi ha, en aquest cas, estudiar la possibilitat d'eixamplar el camí de la Reineta, que és una reivindicació antiga del barri, estudiar la possibilitat també d'eixamplar el camí del Vesc, analitzar la possible limitació d'entrada en aquest carrer o vehicles que no siguin turisme. A l'actualitat, el carrer del Vesc, sabeu que és un pont molt estret que, com un cotxe que sigui més gran d'un turisme, quasi no, ja no pot passar. O sigui, aquesta restricció ja està, no? Però bueno, ha sigut una cosa que es va dir i es va recollir amb els documents de participació i la posem aquí. I també n'hi ha una altra que va sortir, que era estudiar la possibilitat d'eixamplar el camí del pantà, que sembla que és dificultós. Bueno, són coses que han sortit i jo el compromís nostre era que tot el que es digués sortís aquí. Després ja veurem què es pot fer i què és impossible fer. En quant al vehicle privat, també ha sortit el pla de sentits únics a l'àmbit de Mont dels Serrells Catòlics. L'ordenació de la circulació passa per revisar carrils i sentits d'aquesta via i temes a estudiar, que com us dic també han sortit, estudiar la possibilitat d'implementar els sentits únics per millorar la circulació del barri en aquest punt. Alguns del tram continuen de doble sentit per facilitar entrades i sortides del sector i evitar allargaments dels itineraris. Estudiar també la possibilitat d'obrir accessos en carrers que actualment són de terra o no tenen continuïtat i estan dins del parc. Vull dir, aquí, clar, nosaltres hem recollit tot, però si ni un camí que està dins del parc, això, per no dir-vos que seria il·legal fer-ho, no es podrà fer carrer. Però bueno, ha sortit, ens ha arribat i jo us faig... hem recollit tot. En quant a seguint a vehicle privat, tenim les actuacions d'aparcament. Es parla de la construcció d'aparcaments a les estacions de ferrocarril i millorar els existents amb l'objectiu d'afavorir la mobilitat de residents i pacificar el trànsit. El tema que també ha sortit, que estudiem la possibilitat d'habilitar aparcaments a l'entorn de les estacions de ferrocarril, incrementant possibilitats d'intercanviar, de fer d'intercanviador en transport públic. A l'actualitat sabeu que n'hi ha a les estacions de les Planes n'hi ha uns aparcaments habilitats per veïns, però aquí estaríem parlant ja no només per veïns, sinó també per gent que agafa el ferrocarril. Seguint amb vehicle privat, i entrem ja més baixant al terreny, algunes actuacions
més actuacions en aparcament. Alguns dels estacionaments de les planes es troben actualment sense urbanitzar, sense ordenació que faciliti l'aparcament. Llavors se'ns demana que estudiï la possibilitat d'eliminar aparcaments a la carretera i construir estacionament a les planes, propers a l'estació. Això una mica va en consonància amb el que acabo de dir a la diapositiva anterior. I millorar les incorporacions a la carretera d'aquests aparcaments. Ara, a l'actualitat hi ha uns aparcaments que estan de manera irregular al barri de les Planes i que a vegades són dificultats per accedir. No? Una mica entenc que va per aquesta línia la reivindicació, el que han fet arribar els veïns. Temes a estudiar en quant a regulació de places. Es parla de la possible realització d'un aparcament públic a la superfície a l'entorn de l'antic mercat, que segur que és una reivindicació antiga i evidentment aquí ha sortit, i reservar algunes places en calçada per veïns. Una de les plantes d'aquest possible aparcament al voltant del mercat podria ser reservada a càrrega i distribució de mercaderies amb microplataformes per donar cobertura a tot el barri. O sigui, seria com podem dir per que arribin els camions de mercaderies, parin allà i portin la mercaderia a cotxes més petits i puguin entrar per qualsevol carrer, però evitarien que entressin camions grans, per exemple, a la plaça Vallvidrera o que travessessin per anar al Condis a descargar. No? Una mica aquest és el sentit. Millorar l'accessibilitat dels vianants pel carrer Mont-d'Orsà i la plaça Vallvidrera, disminuint el flux de vehicles que passen, ampliant voreres i adaptar-les a persones amb mobilitat reduïda i incrementar la seguretat viària, sobretot a la zona aquesta que és molt sensible. Més temes a estudiar quant a vehicle privat, eliminar aparcament de carretera i construir estacionaments fora de calçada a l'entorn. Això en els barris, en quant a treure cotxes del que és la calçada. A vegades a les calçades hi ha cotxes en cordó i aparcats una mica malament en un cantó i a l'altre i a vegades dificulta la mobilitat. No? Aquí el que se'ns demana, entenc, com a reivindicació és que eliminem els cotxes dels carrers i es facin en els barris zones especials per aparcar veïns, que és una cosa complicada però és una reivindicació. Val? En quant a vehicle privat i seguretat viària, el que parlàvem també abans, però traslladat als nostres barris, el tema de velocitats excessives en algunes de les vies o alguns dels carrers. La percepció que n'hi ha és elevades velocitats en algunes vies del barri, sobretot quan els barris van millorant l'asfaltat, el tramat urbà, normalment es tend a córrer més. No? Llavors això ha fet que se detecti que n'hi ha zones on es corre una mica més de lo normal. No? Llavors tindrien que fer reforç de tot aquest tema. Val? Per exemple, hi ha la percepció que en alguns barris, en alguns punts del barri n'hi ha risc de patir un accident amb vehicles, és molt elevat, no? Com per exemple la plaça Vallvidrera, alguns punts del camí de Can Castellví. Temes que s'han proposat, doncs, reforçar la senyalització de zones 30, això també és una reivindicació que ha anat sortint, que el barri es transformi en zona 30, que per exemple la plaça Vallvidrera, tot i que ara mateix n'hi ha un creuament regulat, no? I tots ho sabeu, s'ha semaforitzat, doncs, reforçar-ho amb elements reductors per tal que els vehicles passin més a poc i així evitar inclús ja al mínim minimitzar la possibilitat d'accident. I per exemple en el camí de Can Castellví se'ns ha demanat que si es pot instal·lar protectors en corbes en aquest camí. En quant a mobilitat a peu, ens ha sortit una reivindicació que també és una reivindicació de fa temps, que és que bueno, els nostres carrers evidentment són en qüestió de pendents, sabeu que és molt complicat, i ha sortit això a la fotografia de la participació, doncs, la reivindicació d'una possibilitat d'instal·lar escales mecàniques des del funicular de Vallvidrera fins a la plaça. Que com sabeu això també ha sigut una cosa que no és la primera vegada que surt i que recollim aquí. Seguint amb vehicle privat i seguretat, en l'àmbit del Rectoret, els temes a estudiar que també ens han sortit, que són reivindicacions també de fa temps, millorar l'accés al pont del Baixador per facilitar les entrades i sortides, això es tindrà que estudiar, la possibilitat d'habilitar una zona d'aparcament, una nova zona d'aparcament públic i incrementar la zona regulada per a veïns i reforçar i per ajudar a això en senyalització vertical en aquells llocs on és perillós aparcar. Sabeu que a la zona del Rectoret hi ha zones que la gent aparca una mica en desbandada i en zones que a vegades pot haver-hi algun risc. Llavors aquí el que se'ns demana és que contemplem això.
I també la possibilitat de millora de la senyalització horitzontal per tal de garantir la seguretat viària dels vianants, perquè quedi molt clara, no? la seguretat del vianant. Reforçar també la pintura en reductors de velocitat, també és una altra reivindicació que en alguns carrers del Rectoret s'està demanant, és sobretot, com us deia, els que s'estan asfaltant i tal, sí que detectem que a l'haver-hi una millora del vial es tend a córrer més, encara que estigui senyalitzat. En l'àmbit de Vallvidrera superior, el que diríem Vallvidrera, el tema a estudiar que ens han sortit és que se'ns ha demanat també una implementació d'una via ciclable a la carretera de Barcelona a Vallvidrera, val? Perquè estudiem, aquesta no estava contemplada, però com us deia en el pla de ciutat, però prenent nota, l'estudiarem. També la millora de la seguretat viària en el nucli de la població, el que això ha sortit ja abans, també l'ampliació de voreres estretes, adaptar-les a les persones amb mobilitat reduïda, implantar zones 30, instal·lar reductors de velocitat en alguns carrers, com per exemple el carrer Alberes. El carrer Alberes, us explicarem que n'hi ha una actuació important de fer, que es modernitzarà, s'asfaltarà de nou, es faran voreres, i aquí també s'estudiarà tot això, no? Perquè pensem que és un carrer que a sobre, quan millori l'asfalta, quan millori tot, encara possiblement es corri més, inclús que ara. Llavors aquí és una zona que, bueno, que això ho contemplem una cosa molt clara. També ens ha arribat una altra reivindicació, que és modificar la localització de la parada del bus 111 de Pep Antura a un espai més segur pels usuaris. Aquests canvis es tindrien que determinar la TMB i amb l'Ajuntament de Ciutat. Val? Amb el tema d'actuacions a l'entorn del peu de funicular, temes que ens han sortit, que se'ns ha demanat, i que poden ser idees també que poden ser bones, que estudiarem amb molta cura, la creació d'un intercanviador soterrat anterior als peatges de Vallvidrera, el cobriment de la llosa de la parada de ferrocarrils per donar servei a l'escola Montserrat i prohibir l'estacionament amb voreres als vehicles al voltant de l'escola, que sabeu que és un lloc una mica problemàtic, sobretot a les hores d'escoles, i també utilitzar l'aparcament soterrani per desencotxament d'alumnes, quan parlem de l'aparcament és el de l'escola Montserrat, que a l'actualitat hem detectat que encara que l'escola Montserrat té l'aparcament aquell, no s'està aprofitant. Llavors, una de les coses que va sortir el dia de la participació també és aquest tema. En l'àmbit de Vallvidrera superior han sortit també temes que són recurrents, però que penso que és important també que estiguin. Millorar el camí escolar des de la plaça Vallvidrera a l'escola Naví, situada entre Reis Catòlics fins a la plaça Vallvidrera. Una altra reivindicació que ha sortit és implementar un bus escolar que doni accés als estudiants a l'escola Naví i als equipaments del voltant, a la biblioteca i complex esportiu, per cobrir les hores escolars i en especial pels nens. I també se'ns ha demanat regular l'entrada de vehicles pel camí de la Llanega. En l'àmbit de la plaça del Pi, ens ha sortit revisar el projecte de la rotonda de la confluència de la carretera de Molins amb Vallvidrera, que era un projecte que ja s'havia tractat fa anys, val? I que ara mateix estava paralitzat. És un projecte que és competència de Diputació, val? Però ens ha sortit aquí també el tema aquest. Habilitar també una plaça d'estacionament per a vehicle elèctric a la plaça del Pi, que això faria que també la mobilitat en el barri prengui el caràcter que també des de ciutat s'està intentant, no? Que és energia i moviment en vehicles el més verd possible i el més naturistes possibles. I també un altre tema que és recurrent, que també ha sortit aquí, que volem reflexar, que se'ns demana la reobertura del carrer Vidal i Quadres que connecta l'Avinguda de Vidrera en el desert de Sarrià. Val? Això és un altre tema, també una reivindicació històrica, com sabeu. A l'àmbit del Tibidabo també han sortit temes que encara que coneixem però són, penso, importants pel barri, que és incrementar la freqüència als caps de setmana del bus 111 per resoldre l'actual acumulació de visitants que n'hi ha cap al parc. Com sabeu, el parc està molt saturat i ara mateix hi ha problemes greus de mobilitat al cap de setmana, que és, si us passeu no ho podreu veure. Això ja fa uns mesos que es va duplicar el número de busos, ara n'hi ha dos busos que passen, però això no és prou. Està molt saturat el parc i s'han d'estudiar altres fórmules, perquè el bus 111, si no, no donarà l'abast. Tindrem que ficar 10 busos. A vegades n'hi ha 70 persones esperant al bus de barri.
I també un altre tema que se'ns ha demanat en aquest àmbit, un altre punt és integrar el preu del bitllet del funicular del Tibidabo a la xarxa metropolitana, val? I la reivindicació aquesta girava una mica en quant que això reforçaria o ajudaria a que pugui gent des de baix a la ciutat, no? I que pugui ser una altra entrada cap al parc. Molt bé, doncs aquest és l'estudi del pla de mobilitat que penso, no sé si ha quedat alguna cosa, si no encara m'ho podeu dir, les entitats, sobretot, que m'heu fet arribar a última hora, no, les últimes dues setmanes, els temes que havien quedat pendents. Penso que això recull tot, la intenció de l'estudi és que reculli totes les inquietuds i totes les reivindicacions del barri amb el pla de mobilitat, perquè arrel d'això serà quan farem l'enfocament per als propers anys de què és el que es té que fer al barri en quant a mobilitat. No? Hi haurà coses segurament que les mesures es podran prendre més ràpidament, hi haurà algunes que requereixen infraestructura i costarà més, no? Però la intenció és que es pugui programar i que es pugui fer un cronograma de les actuacions més immediates, les a mig termini i a llarg termini. Val? Això es presentarà possiblement al mes de setembre-octubre en totes les actuacions i us explicarem exactament com ho farem i què farem. Molt bé. Passem, si us sembla, al tercer punt de l'ordre del dia. El Pla d'Inversió Municipal 2016-2019, en aquest cas, per Vallvidrera, Tibidabo, Les Planes. Aquest punt se'n va demanar a la comissió de seguiment que sortís per consens. Penso que és important, igual que es va informar al plenari de totes les actuacions que havien previstes a nivell de districte, penso que és important també que sabem, no, les actuacions que estan previstes en quant a barri de Vallvidrera, Tibidabo, Les Planes. Llavors, el que us passaré ara té dos enfoques, una petita introducció a nivell de districte, que si vareu venir al plenari i vareu veure-ho, és comuna, i després el que és tot el que els recursos que tindrem en aquesta legislatura, el que queda de legislatura a Vallvidrera, Tibidabo, Les Planes. El Pla d'Inversió Municipal, com podeu veure, 2016-2019, contempla Sarrià-Sant Gervasi amb una dotació de 45 milions d'euros per tota la legislatura, del total de 1.788 que té a nivell de ciutat. El nostre districte és un dels dotats més baix de tot l'Ajuntament de Barcelona. És el districte amb la dotació més petita. Això és important que ho sabem i és el que hem de treballar. Si veieu la diapositiva, el 2016 teníem una dotació de 11.100.000 aproximadament, us dic. 2017 tenim 10.017.000, 2018 10.800.000, 2019 13.224.000 euros. En total uns 45 milions d'euros aproximadament, una miqueta més. Disculpeu, problemes informàtics. Bé, com us deia, el Pla d'Inversió Municipal de Sarrià preveu en aquesta legislatura un pressupost de 45 milions d'euros aproximadament. Val? En quant al barri Vallvidrera, Tibidabo, Les Planes, les inversions previstes, ara us passaré el desglosse que n'hi ha, us comento algunes de les actuacions. Per exemple, es construirà el nou nucli de comunicacions en quant a equipaments i edificació al centre cívic de l'Eretti de Les Planes. Es construirà l'ascensor, que com us he anat anunciant, les obres comencen aquest juny i està previst, per exemple, un cost global estimat de 196.000 euros. Es farà a l'ascensor i es comunicaran les dues plantes de l'elèctric. En quant a actuacions, el pressupost de l'oficina de Cuixol aquest any serà de 256.000 euros. La dotació econòmica de l'oficina de Cuixarola, que és els diners que es gestiona des de l'oficina directament per les intervencions que es fan directament al barri, que a través de l'oficina aquest any pujarà 256.000 euros. 116.000 estaran dedicats a prevenció d'incendis forestals. Aquest any hem augmentat la dotació una miqueta
i en quant a manteniment i millora de l'espai públic de Collserola, que seran 140.000 euros. Tindrem tres obres públiques aquesta legislatura importants que seran al barri. Un serà la reurbanització del carrer Alveres, es farà entre el carrer Alveres, entre el carrer Caral i la carretera de Vallvidrera al Tibidabo, el cost serà de 883.000 euros i es farà a través de Vinça. I la previsió que n'hi ha de fer obres és d'octubre 2017. Aquí es reurbanitzarà, com us deia abans, el carrer, es farà millora d'accessibilitat, es preveu mantenir la seva secció, els dos carrils de circulació i ampliar voreres. Una altra obra important que es farà és el carrer Bosch, a la zona del peu de funicular, i serà la reurbanització del carrer Bosch des del peu de funicular fins al carrer Gratallops. Aquest cost serà de 834.000 euros, es farà també a través de Vinça i la previsió d'obres és el 2018. El resum d'actuació explica una mica que el que es farà és reurbanitzar el carrer Bosch, es transformarà en plataforma única, s'adequarà l'espai a la circulació de vianants i s'endreçaran les places de pàrquing que n'hi ha ara que estan una mica de qualsevol manera, no? Es dignificaran i es ficaran bé. Aproximadament l'avantprojecte contempla que surtin 29 places d'aparcament a la zona del carrer Bosch, que és una zona molt complicada per aparcar, no? És una de les reivindicacions dels veïns. Una altra obra pública important que es farà al barri serà la reurbanització del carrer Major del Rectoret, a la qual també es farà a través de Vinça, el pressupost és aproximadament 1.185.000 i la previsió d'obres també és l'any 2018. Aquí l'actuació consistirà en reurbanitzar el carrer, en fer les carreteres al carrer a l'amplada de 5,5 i 6,5 metres, depenent del tram, es farà plataforma única i es fa també perquè el paviment està molt més mes. També hi ha soterrament de línies elèctriques. N'hi ha unes altres aportacions previstes al barri que han sorgit ara justament a última hora i una altra aportació que hi haurà al barri, que aquesta no és municipal però que ve a través de les reunions que s'han mantingut els últims mesos a les companyies elèctriques i telefòniques i per exemple Endesa ja ha respost i farà una intervenció a nivell de parc de Collserola. Aproximadament la inversió serà a nivell de tot el parc de 4,5 milions i consisteix en soterrar línies d'alta tensió i soterrar carrers i línies elèctriques. Val? Això afectarà el nostre barri, a Vallvidrera i Tibidabo de les Planes, i afectarà sobretot el Mas Guimbau i el Rectoret, i aproximadament és una inversió d'Endesa que començarà a fer-se en marxa aquest estiu, aquesta obra, i aproximadament arriba al 1 milió d'euros al barri. Val? Com podeu veure en aquest mapa, soterrarà tota la línia de Mas Guimbau, de Collserola, i el que fan és, per qüestió de prevenir incendis, les línies d'alta tensió que n'hi ha ara mateix, en aquestes zones totes desapareixeran. I a l'entramat al carrer serà tot soterrat. I aquí teniu el mapa del Rectoret que afectarà des del carrer Traviata fins a Major del Rectoret. Implicarà també es trauran les línies d'alta tensió que n'hi ha dintre i el soterrament de la línia elèctrica de quasi, crec, una part important del barri. La inversió total als barris de muntanya en quant a inversions 2016-2019, aquestes són les genèriques, aquí van des del manteniment fins a les petites obres que es van fent en cada any, puja aproximadament 3.579.000. Les obres de Vinça, les tres obres que hem comentat que són importants, pugen 2.900.000 euros. El total de la inversió d'aquesta legislatura al barri de Vallvidrera Tibidabo les Planes seria 6.481.000 euros. Val? Aquí es contemplen els 450.000 euros al mercat, van aquí, a nivell d'inversió, i a part l'Endesa que pujarà 1 milió d'euros. També ara mateix s'està treballant des de districte i en col·laboració amb ciutat a dotacions econòmiques per mirar altres vies que no s'havien fet fins ara a través de la finançació de la taxa turística, com podia ser arreglar, a condicionar a les antigues ruïnes del monestir de Valldonsella, com sabeu que ho he dit ja en alguna ocasió en alguna reunió,
val? I també actuacions a nivell dels barris de muntanya en quant a senyalètica i senyalitzacions d'algunes entrades al parc de Collserola i també a la dignificació d'algunes places o alguns camins que entren també dintre del que és el parc. Això es finançaria amb diners de taxa turística i aproximadament pensem que podria ser una inversió també al barri al voltant de 800.000 euros, val? Que portaria la taxa turística gràcies al turisme que tenim a ciutat. Val? Això no està ficat aquí, perquè estem en tràmits de fer-ho. Com bé sabeu, hem tingut ja alguna reunió amb alguna entitat inclús d'aquí de Vallvidrera, que ens demana, per exemple, de la intervenció de Valldoncella. No? O sigui, tot això està en tràmits i preveiem que aquesta legislatura podria aconseguir-se a través de la finançació. La realitat és que aquesta són la dotació econòmica que tenim pel barri, que no estem malament amb altres barris, però sí que a nivell de ciutat, com podeu veure els números globals, aproximadament suposen aquests 47 milions d'euros, si comparem, i tiro cap enrere perquè ho veieu, val? Si mireu, som el districte més baix dotat econòmicament de tota Barcelona. Això fa que tinguem una feina important en quant a gestionar aquests diners que, encara que són quantitats importants, doncs clar, comparat amb altres districtes, és complicat. Sí que el que intentem ara mateix és buscar finançacions a, no, doncs el que us deia, de la taxa turística per complementar els pressupostos i sobretot aquests diners, no, que afectaran coses sobretot al voltant del parc natural, no, que ens toca a nosaltres. Aquests 45 milions suposen el 3% de la dotació total de lo que és la ciutat, del pressupost, la part nostra és un 3%, encara que amb habitants, si comparéssim, tenim un 9% d'habitants de Ciutat de Barcelona. El pes del nostre districte és del 9% en quant a habitants, però el pressupost en el cas d'Ota Ciutat és del 3%. Això és una realitat i això ho teniu que saber. Penso que té que ser així transparent. Doncs aquests són els números en els que ens movem. L'oficina, la intenció és aquests 250.000 euros que té aquest any anar a augmentar la dotació anualment de l'oficina, val? I anar millorant-la amb el temps que vagi passant aquesta legislatura. Bé, aquests són els números del barri, no? Penso que és important que sabeu, si voleu informació en concret, aquestes obres, els temps que estan ficats de programació són els que són. Per exemple, aquí no està, però n'hi ha una que comença, que la veritat que m'he oblidat, ara m'acabo de recordar, la del Mas Guimbau, justament, la carretera del Mas Guimbau, que comença en breu, segur que comença, la previsió és que comença el mes de juliol. No està aquí, però està inclosa en el pressupost. Val? No està aquí perquè aquestes són les que estan pendents, no contemplem ja les que comencen en breu. Les que comencen en breu estan a les 3.500.000 euros. Aquesta és la realitat del barri i la realitat del districte, penso que també és important que la sabem. Llavors, fins aquí sí que destacar, doncs, això que ens hem trobat Endesa, les obres d'Endesa, el soterrament d'aquestes línies que afecten el Mas Guimbau i el Rectoret, possiblement comencin aquest mateix estiu, són obres immediates, i ens ha comunicat Endesa fa 2 setmanes, a la qual cosa quasi és primícia perquè ens hem assabentat fa uns dies que ens han confirmat la inversió. Quan ja seva vegada les companyies avisen amb avantalació i altres vegades ens avisen en poc temps. Ens han demanat autorització fa pocs dies i això és com quasi una cosa que es porta impulsant des del districte fa uns mesos, el tema de soterrament de línies, i pensem que és molt positiu. Val? Molt bé, jo ja aquí ja donaria per acabada el que us tenia que explicar i si el vicepresident vol, vols afegir alguna cosa o comencem? Us sembla que comencem amb les preguntes? Perquè sí. Escolteu, hi ha una fulla que no han posat el nom. I parla de mobilitat de vehicles, és aquesta? Sí, sí. Com et dius, sisplau? Maria Àngels Serra. Perfecte, si us sembla, ho farem per blocs, i així no ratllarem, perquè a vegades aquí, per exemple, tenim 3 preguntes a 3 persones, que si voleu donem veu, però anirem contestant una mica per blocs, per exemple.
l'associació del Mas Guimbau Can Castellví, la Laura Cayuela, ens pregunta per normes reguladores, participació d'associacions de veïnals. El Gerard Gual ens parla també de normes reguladores de participació i la BAUP es posa també mobilitat dins del termini i presentar propostes, al·legacions. I, bueno, comencem. La Laura Cayuela, et sembla? Bona tarda. Amb el dels processos participatius, ja sé que ha estat tot encara començant i que encara no està aprovat, etc etc, però m'han sorprès diverses coses. Una d'elles és que poder tant voler arribar a processos participatius s'està complicant molt més els processos participatius de cara a que el ciutadà tingui accés als estaments. Llavors, per exemple, una de les coses que m'ha sobtat, i corregiu-me si no és cert, és que els consells de barri desapareixen com a tal, com a consell de barri, amb la instauració de dos consells de barri per any a tots els districtes. I que passaria a ser un consell de barri a l'any que sortiria directament des de el districte o des de l'Ajuntament el que convocaria aquest consell de barri, un, i que si la ciutadania volgués que hi hagués algun altre consell de barri, s'hauria de fer a través de la petició de signatures, correcte? Llavors, el plenari sembla ser que també funcionaria d'aquesta manera, o sigui que deixaria d'estar instaurat un calendari de plenaris i que passaria a ser una cosa que aleatòriament, quan l'Ajuntament decidís fer un plenari, convocaria un plenari i que si la ciutadania volgués que hi hagués un plenari hauria de ser a través de votació. No, vale. Bueno, no, per això vull aclarir. Fer-me la pregunta i després sí, contesto tot. Un moment. Sí, sí. Llavors, el tema està en que si s'ha d'intentar que la participació ciutadana sigui a través de votació, s'està perdent una mica tot allò per lo que hem estat treballant aquests anys enrere. I era per tindre una estructura de participació més o menys fixa amb els consells de barri i dintre de la nostra zona d'aquí de la muntanya, que es va instaurar ja en la legislatura anterior, en què vam consensuar que hi haurien com a mínim dos consells de barri a l'any, que hi haurien unes comissions de treball, que hi hauria unes comissions de seguiment, per tal de que el procés participatiu mitjançant la gent del barri, però a través de les associacions veïnals, tingués una continuïtat. Vull dir, es va consensuar que el Consell de Barri, abans, prèviament de cada un dels dos consells de barri que haurien d'haver cada any, hi haurien dos reunions de totes les comissions de treball, seguretat, mobilitat i neteja, i a més, dos reunions de la comissió de seguiment. Això ho hem intentat diverses vegades. Semblava que es començava a aconseguir, ja ha desaparegut. No s'han convocat encara a les comissions de treball, se n'han convocat algunes, la de seguretat, per exemple, no ha estat convocada aquest any en cap moment, per tant, aquells acords amb els que vam arribar a través de la comissió de seguiment i tenim la vicepresidència del Consell de Barri, això ja no s'ha anat complint. Insistim en que nosaltres volem aquesta participació, però aquesta participació passa perquè l'Ajuntament ens permeti tindre aquestes reunions i tindre aquestes comissions de treball. I ara el que a mi em sobta i em sorprèn, i penso que suposo que més d'un, és que tot aquest muntatge que estàvem intentant, que semblava que començava a funcionar, que quan vam aconseguir que funcionés, funcionava prou bé... Laura, si us... Ja ho sé, és curt. Sí, ja ho sé, sóc un rotllo, ho sento. No, però... no per rotllo, sinó per temps. Que sí. Tot això ha desaparegut. Llavors, jo vull saber, els consells de barris seguiran funcionant, dos consells de barris a l'any, seguiran funcionant les comissions de seguiment, dos
abans de cada Consell de Barri, seguiran funcionant les comissions de treball que no estan funcionant però que haurien de funcionar? O tot això ja agafem, ho tirem a la paperera i empezamos de nuevo? Molt bé, et contesto? Mira, els plenaris funcionaran igual en un principi. L'únic que es proposa és que els consells de barri siguin mínimum, màxim els que es demandin, però mínimum. O sigui, el que regula la norma és el mínim. Fins ara sí que és veritat que deia mínim dos. La proposta diu mínim un, que no vol dir que sigui definitiva perquè això es té que consensuar en tots els partits polítics també. Val? Però la proposta que n'hi ha, em sembla, que jo he vist, és mínim un. Mínim. El funcionament serà igual. El plenari serà igual. No se abolen los plenarios i a partir d'ara no hi ha plenarios. No. Plenari és igual. Una altra cosa és que la normativa canvi algunes coses. I una de les coses que jo he vist que proposa és un canvi en els consells de barri en quant al número. Vale? Que diu un mínim d'un, no un màxim d'un. Vale? El segon tema, en quant aquí a les comissions, tenen, en un principi funcionaran igual. Home, les comissions que fem, els grups de treball, dient-li comissions o grups de treball, estan funcionant. Vale? Es va fer un fa dos mesos aproximadament de Natella, em sembla que era, oi? Sí o no? Vull dir, una altra cosa és que el ritme a vegades no es pugui portar i em sembla que varen pactar unes dates pel grup de treball, per exemple, de seguretat, que si no recordo malament, no sé d'on està el Ramon, però em sembla 13 de juny o 16. Vull dir que, home, dir que no estan funcionant, no. Ara, que tindrien que ser més dinàmiques, no et dic que no, però el temps és el que ens porta. Vull dir que la dinàmica és una mica a vegades complicada. No? En quant a la normativa de participació, el dia 20, quan es faci el Consell que us deia Ciutadà, allà podeu expressar això que m'has dit també. Jo aprego que participeu allà, perquè allà és on podeu dir vosaltres també, és el dia de la participació del tema de les normes, de la normativa nova. No? Si creieu que un és un mínim d'un és poc, allà ho podeu dir. Vull dir, això és el que es proposa, que no té per què ser el document final. Val? Em sembla que té respost a tot. El senyor Gerard Gual, que ens vol parlar de normes reguladores, pla de mobilitat i pressupostos i inversions. Gerard. Bueno, parlo primer de les normes. Avui heu tret aquest tema de les normes, se suposa que ningú en té coneixement. És a dir, heu fet una mica de presentació i el dia 20 se suposa que ens explicaran o hi ha algun lloc que estiguin penjades que es pugui veure. El dia 20 es farà pública. Exacte. Vale? Va. O sigui, el que us estem fent és informant de que això està en aquesta línia, és merament informatiu, que està en aquesta línia, que el dia 20 es farà el consell aquest perquè podeu dir el que creieu, val? I és una mica el que jo us he presentat és les coses noves que hi hauran. Vale? Consens amb les entitats, aquí es havia presentat el regidor, amb el Gerardo Pisarello, al seu moment, tota una sèrie de coses intentant apoyar i potenciar els consells de barri. Per lo que es veu el tema, potenciar els consells de barri, això va per camí contrari. Em sembla que evidentment no és ni el sentir de la muntanya, i ara ho dic una mica en general, sinó que ha sigut al revés. És a dir, el consell de barri per nosaltres era un tema primordial i en últim cas el Consell de Districte era important, però que bàsicament les decisions, pressupostos, inversions, el Consell de Barri jugava un paper. Si això va al revés, em sembla que tenim un problema de participació que l'entenem, no l'entenem massa bé. Si a sobre, per lo que he entès i deia la Laura, un mínim, i deies tu, un mínim d'un Consell de Barri, però per lo que he vist a la pantalleta i no me les he mirat totes, deia que pel segon tenies que demanar 40 signatures per convocar-lo, em sembla que això és una presa a pèl. És a dir, si en teníem dos, en tindrem un, i si volem convocar el segon, tindrem que recollir signatures. Em sembla, no sé, però anem per un camí erroni del que entenem el que és la participació. Jo no entenc que per canviar un punt a la ciutat de Barcelona es puguin demanar no sé quantes a l'Ajuntament de Barcelona, però en un Consell de Barri que per convocar el segon tinguem que demanar 40 signatures, no sé quantes havien estat 700, la veritat és que no s'entén. I a més, tot el que tenia aprovat el Consell de Barri aquí, com era el tema dels vicepresidents que anàvem en rotatiu i tota la història, tot això s'ho carreguen? Queda? Sembla que no anem per bon camí. El dia 20 ens ho explicaran, però sembla que des que hem arribat a la participació a l'Ajuntament anem en sentit contrari. I després sortirem amb el tema del pla de mobilitat i amb el tema de les inversions, però em sembla que no anem per bon camí. Vale.
Gerard, et contesto ràpidament. Jo penso que tens raó, o sigui, jo tampoc entenc que restringeixi, si n'hi ha un mínim de dos, que això és una cosa que ve de ciutat, jo crec que segurament no quallarà, no quedarà. No obstant, això serà un consens de tothom. No? La norma aquesta justament, si es va parar, va ser precisament perquè no havia consens. No? Si no neix en consens, serà no nata, no naixerà. De la qual cosa... Aquí el següent punt, Eduard Tarragonès, de la BAUP. En nom de l'associació, vull dir que estem treballant, estudiant la normativa que està menys o menys aprovada o provisionalment i presentarem les nostres al·legacions dins del termini. I sobre aquest tema volia fer només un apunt de que no només tenim en compte el nostre criteri com a associació, sinó també el d'altres associacions del sector. En quant a mobilitat, altrament el mateix, és que també estem preparant uns escrits per donar a conèixer les nostres reivindicacions. Però no esperin que hi hagin novetats, perquè en realitat totes les reivindicacions són molt antigues, s'han fet una i altra vegada, per tant no hi haurà res de nou aquí. L'únic que ja són demandes històriques, perquè sempre estem demanant el mateix, i van passant els anys, i aquí estan les demandes. Per altra banda, jo tinc un parell de punts més, però clar, he vist que la fulla diu que només es pot posar un punt per full. Llavors, com ho tinc de fer si vull exposar un parell de punts més? Si ho fa en breu, bueno, ara mateix, fins ara breument, i jo li contesto. Perfecte, sí, senyor Eduard, no n'hi ha... Seguiré sent breu. No n'hi intenso de restringir per qüestió de temps. Una cosa que volia dir és que les estadístiques sabem tots que distorsionen molt la realitat, perquè ens dona la mitjana, però hi ha persones que si estan dins d'una estadística no estan reflexades fidelment. Jo voldria dir que en quant a indicadors socioeconòmics pel sector nostre o pel districte nostre, s'hauria de tenir una consideració especial per les Planes, perquè el nivell socioeconòmic dels habitants de les Planes és molt diferent de la resta i sembla que entri dins d'una població d'un alt estàndic quan en realitat no és veritat. Per tant, aquests criteris s'haurien d'aplicar per les Planes de manera diferenciada. Això és el que pensem a l'associació nostra. I després volia preguntar com tenim el tema de la revisió del pla parcial, perquè s'ha de fer la revisió, no? Molt bé. I volia agrair també les millores que s'han fet en el bus, de posar bus de nit, de posar marquesines, de posar bus al cap de setmana, perquè clar, pensem que si s'agraeix i es reconeixen els avenços, es dona més al·licient a que ens facin més millores que són necessàries, com seria augmentar la freqüència del bus. Perquè els senyors que van a treballar i fan servir el bus d'una punta del recorregut, resulta que els de l'altra punta arriben, tenen bus una hora més tard. Com a mínim, una de les millores que seria bona seria que sortís, si el primer bus és a les 7, un d'un extrem i l'altre de l'altre. Això estic parlant jo pensant en el 128, que és el que jo utilitzo, però crec que el 118 necessitaria un estudi molt especial perquè el seu recorregut és molt complicat i hi ha molt poca connexió. Aquest no m'afecta a mi directament com a veí, però sí que dins de l'associació ho hem comentat, això. Molt bé. Ja està. Senyor Eduard, gràcies per la seva intervenció. Li agraeixo que ens agraeixi els canvis amb els horaris de bus. Una mica més de ganes de fer més coses. Que sàpiga que des del districte apostem pel transport públic, no? Penso que això no se'ns pot dir que no, el fet de ficar el bus nocturn, el fet de tornar els busos al cap de setmana, els busos de barri,
Voldríem fer més? Sí, a vegades és dificultós, perquè el transport costa molt, és una inversió molt important, però així estem. Vam demanar... 10 segons, que si no, no... Sí, és ràpid, és ràpid. Vam demanar que no es marxessin els autobusos abans de l'horari previst de cada parada i estaven els veïns contents pensant que això s'havia lograt, però ara últimament es veu que amb canvis de xòfers, de conductors, això se'n va a Norris i tornen a fallar. Se'n van abans de l'hora que pertoca a la parada. Això és una cosa que és greu, sobretot quan l'autobús triga una hora i 20 minuts en tornar a passar. Senyor Duart, això és una cosa que ha passat algun cop, sobretot quan hi ha canvi de xòfer o n'hi ha algú, o algun cap de setmana que a vegades ve algú que no se l'habitua, a vegades passa, que es desincronitza. Jo això ho faré arribar. Normalment quan ha passat s'ha fet arribar a autobusos perquè ho tinguin en compte. Sí. Llavors, miri, diverses coses. En quant al tema, aniré per punts, i intentaré ser breu, però si no, el tema de la revisió del pla parcial. Sap vostè que ara mateix això s'està estudiant des d'urbanisme. No puc dir més que el que estem dient a plenaris i en tot moment. I si n'hi ha alguna cosa, vostès seran els primers que també sabran si n'hi ha algun canvi amb això. Ara mateix encara s'està estudiant la solució des d'urbanisme de ciutat. Nosaltres estem expectants, sabíem que es decideix. Quan es decideixi alguna cosa, en un sentit o l'altre, si es revisa, si no, si n'hi ha un canvi, si no, vostès seran informats i a més hi haurà una comissió, que aquest és el compromís que n'hi ha des del districte, que quan hi hagi un canvi i quan s'hagi decidit que es fa o hagi una proposta, es traslladarà a vostès, però no només a vostès, sinó també a les associacions de veïns, es constituirà aquella famosa comissió que està pactat, a la qual estaran també els partits polítics, l'oposició i els restes de partits, perquè participin i sàpiguen què es farà. Vull dir que en el moment que hi ha un canvi, nosaltres li notificarem. Jo no li puc dir res més que fa 15 dies en el plenari, que és que fins que no hi hagi una nova aportació d'urbanisme, no podem reunir-los, perquè el pla està igual que fa 4 anys, a l'anterior legislatura, o sigui, no s'ha mogut res. Val? A la moment que es mogui alguna cosa, nosaltres ho farem. I vostès seran els primers que estaran, igual que les associacions de veïns que estan implicades en el territori que li s'afecta el pla. Vull dir, té que ser una cosa consensuada i que es tingui molt clar. No? En aquesta comissió, quan hi hagi això, aquesta comissió es constituirà. Vull dir, no tinguin por que se li deixarà fora, no? Aquesta comissió es constituirà. Però quan hi hagi una solució clara o una proposta clara des d'urbanisme, si no, constituiran comissions per no fer-hi res. Jo el que no vull és fer comissions per no fer-hi res. O les fem i intentem ser efectius i perquè serveixin de veritat o si no, no farem res. En quant a allò del nivell socioeconòmic, sí, és un problema que tenim a Vallvidrera i Tibidabo, les Planes. Anem lligats, encara que no vulguem, no podem dissociar-nos a Sarrià. Vallvidrera i Tibidabo, les Planes, no deixa de ser Sarrià-Sant Gervasi. Quan mirem els índexs globals, són els que són. Quan mirem barri per barri, això varia. És el que fa que no entrem en el pla de barris, vostè mateix, no? Vull dir que més no li puc dir, és la realitat. La realitat és aquesta. En quant... Em sembla que res més, em sembla que l'he contestat a tot. No obstant, si m'he deixat alguna cosa, després, si vol, parlem. En mobilitat, l'associació de Vallvidrera, de Plaça del Pi... Anna, bona tarda. Endavant. Agrair que les peticions del nostre barri per fi hagin estat incloses en aquesta presentació com no ho havien estat fins ara. I un punt que relacionat amb el pla de mobilitat que no es reflecteix molt bé és que per part de la nostra associació demanaven que no es modifiqui, no es faci res en quant a la circulació a la plaça de Vallvidrera i a tots els seus voltants fins que es resolgui el problema d'aparcament, perquè podria ser pitjor la solució que es posés que la realitat que tenim ara. Després veig que es contempla el de Vidal Quadres, que és una de les reivindicacions que nosaltres hem defensat des del començament, però se'n parla molt per sobre, llavors voldríem que realment s'estudia a fons la reobertura d'aquest carrer amb unes altres condicions diferents de les que era fins ara, però que això sí que és un problema greu i que afecta a la mobilitat de tota la zona del Vallès, tota la gent que baixa per Vallvidrera i que baixa cap a Barcelona a treballar.
I després, per últim, respecte al tema dels asfaltats de carrers, bueno, ara per primera vegada veiem els carrers que s'asfaltaran durant aquests 4 anys, felicitar els que han aconseguit que se'ls asfalti el carrer, però volia saber quin criteri se segueix per decidir quin carrer s'asfalta o no. Veig aquí reflexat el Veres, carrer del Bosc i carrer Major del Rectoret, però en el nostre barri volia dir que tenim el carrer Romaninà, que no està ni asfaltat, no ha estat mai, quan els veïns van pagar en el seu moment l'asfaltat d'aquest carrer. I després els altres carrers del nostre barri, Camí Vell, Ginestera, carrer Montdorçà, estan fatal d'asfaltat i són carrers que es van urbanitzar en l'any 1982. La urbanització d'aquests carrers els van pagar els propietaris i mai l'Ajuntament ha tingut cap actuació allà de pavimentació. S'han canviat 4 rajoles, hem passat unes fotografies, vull dir, està fatal el paviment i les aceres. I quin criteri se segueix per decidir quin carrer s'asfalta i quin no? I sobretot Romaninà, que no està ni pavimentat. Gràcies. Anna, et contesto també ràpidament. El tema de Vidal Quadras el contemplem i l'estudiarem, vull dir, tornarem a revisar. La història és la que és. Jo el que sí que ens comprometem és, quan fem finalment les actuacions del pla de mobilitat, direm quines es poden fer i argumentarem per què i quines no i per què no. Vull dir, el compromís és aquest. Vull dir, el que sí que no havia sortit, i tu saps que a la comissió de seguiment, quan vam passar la primera versió, això no estava, jo penso que tenia que estar, i per això el compromís és que estigui tot el que dieu i tot el que diu el ciutadà i les entitats. I per això es va fer també la sessió a part, entenc, a les entitats, perquè poguéssiu expressar-ho. El compromís és estudiar-ho i mirar-ho. Ho mirarem amb carinyo. És una situació una mica peculiar, ho sabem, som conscients, i bueno, ahir està contemplat. En quant als asfaltats de carrers, normalment això es decideix des d'oficina i es pacta també en les associacions per veure quins carrers estan pitjors, d'on hi ha més trànsit. Per exemple, n'hi ha un dels carrers que es fa perquè passa el bus de barri i està en molt mal estat. Per què no es fan depèn quins carrers? Bueno, una mica és criteri també el que donem nosaltres, el que pactem a les entitats. Aquestes inversions estaven en marxa programades. Vull dir, penseu que nosaltres ho posem en marxa, però això n'hi ha coses que estan fetes de l'anterior legislatura, ¿vale? Que es porten endavant. No? Vull dir, nosaltres som impulsors, com sempre. Vull dir, no apareix al carrer de les Alberes ara aquest any. Això ja està impulsat un projecte des d'oficina, perquè es creia que es tenia que actuar. ¿Vale? En el cas del Rectoret, per exemple, és molt clar. El criteri és el pas del bus de barri. Anar faltant en els anys carrers que siguin per on passi el bus de barri. Per això s'asfalta aquest carrer i no s'asfalta el carrer Baricuquer, per exemple. ¿Vale? O sigui, criteris normalment són oficina, depèn de l'ús i del trànsit i de la condició del carrer, i pactat a les entitats. Val? Vull dir que això ho anem fent. Jo recullo això, quedem, parlem-hi, perquè potser aquesta legislatura no es pot fer, però si l'actuació amb els carrers que en dius, podem estudiar i ficar-les en cua. Per dir, bueno, comencem un projecte, encetem, que en 2 anys el projecte, com a molt, estarà dibuixat, però sí que deixar-ho en cua. No? Una mica penseu que el nivell d'inversions és el que és i el que es fa des d'oficina és una prioritat també a les actuacions que es creuen també que són prioritàries. N'hi ha actuacions que estan en cua ara mateix, que si en un moment donat cau alguna inversió... El projecte en diu Ramon que existeix al vostre. El projecte de Romaninà existeix, sí, però que no tira endavant. Pues serà qüestió de posar-lo en cua. I Montdorçà i passar dos barris. Pues l'estudiem i el posem en cua. Vale. Vale. Passem la Berta Vives, urbanització del carrer Alberes. Molt petita, si soterrarà les línies elèctriques aquestes que tallen la cera tota l'estona, ara que es fa el carrer Alberes. Volia preguntar-ho. Sí? El Ramon en diu, jo no puc respondre perquè he vist el projecte, però el que se'l coneix és el Ramon en diu que sí, que es fa, que està contemplat en el projecte d'Alberes que us hem ensenyat. Val? Bé que n'hi han diverses que parlen del carrer Alberes. Us nombro, si algú és diferent o vol afegir alguna cosa, si us plau, m'ho dieu, perquè bé que són totes el mateix, especificació, trànsit, treure pals infraestructures... Això és el senyor Ignasi Gallard. Ignasi, si vol afegir alguna cosa ràpidament. Només afegir que voldria saber què passa amb la parada del bus del 111, que està situada en un lloc perillós i molest pels veïns i perillós pels que l'agafen, i que es va fer una actuació per canviar-la de lloc i no s'ha aprofitat mai aquell espai.
i uns diuen que estem bé, els altres que l'Ajuntament, però ja ha passat un any i s'han llançat uns diners i no s'actua. Això una cosa. I l'altra, ja que hem tingut la bona nova de que es farà una actuació al carrer, si els veïns podem tenir algun tipus d'accés i si els veïns poden fer algun tipus d'aportació o es farà tot a nivell tècnic i ja està decidit i no es tindran en compte les peticions. Quan fa anys que fem aportacions. Ignasi, sé que va haver-hi un problema amb el tema de la parada del bus, que està feta, però va haver-hi un problema en TMB i no va acceptar, deia, que aquesta parada que es va fer no complia la normativa i que era insegura. Per això l'autobús segueix parant d'on para. A l'actuació del Veres està previst modificar això, fer una modificació perquè el bus pugui encotxar correctament just a la zona d'on està ara, però es farà de nou obra per adequar-la. Sembla ser... No, o sigui, saps la parada fallida? Ahir, exacte, val? O sigui, per treure el bus de d'on para ara mateix. El tema és que aprofitarem i com farem el Veres, oi, Ramon, la previsió és arreglar la parada i fer que el bus pugui entrar bé, val? Sembla ser que era qüestió de mig metro, alguna cosa que fallava, TMB no va acceptar l'obra que es va fer, no ho veia clar i fins a l'últim moment al final va dir... No ho veiem clar. Si era, com era qüestió de seguretat, es va decidir que parés el bus al mateix lloc. Vull dir, amb això de seguretat, TMB és molt, fila molt prim. A vegades, qüestions de 20 centímetres no t'admeten la parada. Val? Llavors, aprofitant el Veres, que es fa el Veres, es farà tot. No, jo dic que si els veïns podem aportar alguna cosa, o ja està fet i ho trobarem fet... El projecte està... El projecte s'està acabant de redactar. Quan el tinguem, suposo que hi haurà un procés, suposo. No sé si sense el Ramon, però el projecte s'està redactant. En tot cas, el que sí que podem fer, que és el que habitualment fem, primer fem la redacció i si n'hi ha alguna cosa que voleu afegir o que voleu canviar, per exemple, estudiarem els aparcaments, val? Per donar també sortida, no? Que no és qüestió... Com farem les voreres, les variarem i segurament hi haurà algun canvi d'aparcament. Això ho tenim que parlar amb vosaltres també perquè ho sabeu. Val? O sigui que ens comprometem a quan estigui el projecte, quan estigui el document, us podem convocar, si voleu, a través de l'associació de veïns o... Però s'inicia l'octubre, no? Les obres? Les obres, en un principi, aquestes, sí, no? Octubre. Octubre. Bueno, ho mirem, vale? Mirem. Leandro Martínez Zurita, senyor Leandro, si vol afegir alguna cosa més. El tema del Veres és sobretot el tema els caps de setmana, que hi ha carreres. Et fiques a les xarxes socials i s'organitzen carreres i a més ja els veus a la pujada des de Barcelona. Veus que estan allà tots els cotxes tunejats, tothom amb les motos, i és un tema bastant evident. I que no hi hagi policia vigilant això, ho trobo bastant greu. Llavors, digue'm? És igual. El tema Alberes, per exemple, nosaltres estem a Alberes 52 i s'ha fet una dissolució tal, hem entrat 6 famílies, tenim 15 nens que surten cada dia al carrer Alberes. Hem demanat un mirall, se'ns ha denegat dient que sortint amb prudència no hi ha cap problema. Quan totes les cases tenen mirall. I llavors hem fet un recurs i ens diuen que no. Bueno, no sé, ja veurem què passa. Cada dia és impossible anar amb els nens pel carrer Alberes. Hem d'agafar el carrer Algarve perquè és que si no és que es matarà algun nen. Llavors, si heu d'asfaltar el carrer Alberes perquè la gent vagi més ràpid, doncs no sé, penseu-vos-ho, no? Si s'ampliaran les voreres, vale, guai, però s'han de posar mesures restrictives i jo crec que la principal seria posar un radar. Hi ha un greuge en comparació... Amb la carretera de les Planes, que ho trobo genial, el que s'ha fet, que és posar un radar, posar un semàfor i que es controli més la velocitat. És una zona no tan habitada com el carrer Alberes, sobretot la zona de carretera que separa el Baixador de Vallvidrera amb les Planes, no tant quan arribes a les Planes, i això al carrer Alberes, que és ple nucli urbà de Vallvidrera, no s'acaba d'entendre. Llavors, no sé, bueno, quines mesures teniu? Si s'ha d'asfaltar perquè la gent vagi més ràpid, no ho feu, perquè serà pitjor. Bueno, gràcies. Senyor Leandro, que jo sàpiga, l'actuació farà també pacificació del trànsit a la zona, vull dir que no només que es facin voreres, vull dir, n'hi ha més coses planificades. Sí que és veritat que és un carrer que com és en línia recta és complicat. Això del mirall li prenc nota, la veritat que no ho sabíem. A tu et sona, Ramon, d'algú? La seva adreça és la que fica aquí, oi? Val, perfecte, doncs contactarem i mirem aviam perquè es diu que no i si veritablement es pot instal·lar mirall. Instal·lar mirall és una mesura relativament fàcil de fer. Val?
El tema del radar, això és més complicat, perquè això no ho utilitzem nosaltres, sinó Guàrdia Urbana, que ho vegi molt clar. Si van mesures de pacificació, jo li dic que a vegades això de ficar radars n'hi ha que anar al tanto, perquè n'hi ha algun cas que inclús el que ha demanat el radar ha sigut després el primer que ha pujat, que no dic que per vostè, però això del radar n'hi ha que anar al tanto. El radar que n'hi ha a les Planes no és a les Planes de Barcelona, és a les Planes de Sant Cugat. Bueno, no li dic que no, però això ho tenim que traslladar a mobilitat i a Guàrdia Urbana. Si jo penso que si especifica el carrer amb mesures perquè no corrin, no només fica una senyal de 20 o 30, que això a vegades no és efectiu, sinó que si es fica algun tipus mecànic o alguna cosa perquè els vehicles no puguin passar corrents, el problema segurament desapareixerà. Més que ficar un radar, vull dir, per mesura punitiva, clar, si veiem que n'hi ha accidents i tal, no moltes vegades es fa, no? Però si no, a vegades amb mesures de pacificació n'hi ha prou. Veïns d'Alberes, Ignasi Gallar, perdó, no, l'Ignasi ja he parlat abans, Leopoldo Blume, del carrer Alberes 55, senyor Leopoldo, si vol afegir alguna cosa nova. Sí, bueno, ja s'ha comentat, no insistiré en el que ja s'ha dit, i bueno, celebrar que finalment es reurbanitzi el carrer Alberes, perquè estava realment molt malament per les voreres. Insistir, això sí, amb el que ha dit el Leandro, sobre el tema de la velocitat i atenció amb el que, per exemple, es va fer fa no sé, potser un any, es van fer molt adequadament un passebre entre el carrer Algarves i Alberes, però aquest passebre no està indicat, de manera que els cotxes no el veuen, i si un hi passa, el poden atropellar en un moment donat. És a dir, és més fàcil que no vegin el passebre que el vegin. Jo crec que amb una indicació vertical seria suficient. Això també ajudaria a baixar la velocitat. Bueno, que tingueu en compte també quan asfalteu o quan es faci l'asfaltat, que tot serà molt més veloç. A part de les carreres que es puguin fer, ja són cotxes normals que, com tu indicaves, aquesta recta tan llarga que hi ha, estan acostumats a anar a tota velocitat. Molt bé, gràcies. Gràcies. Senyor Leopold, no deixa el micro. Digui'm d'on està el pas de peatons aquest, si us plau, un altre cop. És el carrer carrer Alberes, sí. Quan gira amb la confluència amb carrer Algarves. Algarves. És a davant de la residència de... Val, ja sé d'on és. Grans, sí? Perfecte, és que no... Sí, estava sentint, molt bé. Però... Molt perfecte. Bé, gràcies. Gràcies. Doncs prenent nota d'això del pas de vianants aquest, si falta la senyalització vertical, ho mirem i això no costa res. L'oficina ja també prenc nota i ja ho mirem. Sí? Bueno, ho revisem. Gràcies, senyor Leopold. No, Leandro, ja està. Ignasi. El senyor Josep Reiner, em sembla que falta del carrer Alberes 19. Senyor Josep, si vol afegir alguna cosa nova. Bueno, només incidim un punt que s'ha tocat, però crec que de refilada, que és la situació de deteriorament que cada vegada més crec que s'està observant amb el tema del funicular, el funicular de Vallvidrera. Em consta que s'ha comentat el tema d'integrar amb la xarxa urbana el del Tibidabo per intentar-ho descarregar, però no sé si s'ha previst alguna actuació addicional. Crec que és un fet, doncs, que almenys el que els utilitzem habitualment l'estem vivint i patint. Sí? Ara, perdó. El tema del funicular era el que ja he vist que és una de les mesures que ens demanen. Jo també li dic, particularment, quan soc veí i passo per allà a vegades algun diumenge, especialment un dissabte per veure, penso que no és una solució total. O sigui, el canvi de la tarifa del funicular i que farà que parquin a baix, sí que és veritat, deslocalitzem gent, però l'afluència ara mateix és tan massiva que jo no ho veig clar que això sigui solució. Jo penso que la solució té que ser una solució de ciutat i més gran. Igual que venen autocars, bueno, autobusos, els autobusos blaus que venen de la Vall d'Hebró, nosaltres estem parlant dins de districte de demanar a ciutat que hi hagi un altre punt de ciutat que puguin també autobusos, perquè inclús si vostè baixa per la carretera i baixa cap a la Vall d'Hebró, pot veure, jo ho he vist, com paren dos autocars blaus, es plenen, se'n van i encara n'hi ha gent a la parada. Vull dir, jo penso que el funicular no solucionarà l'afluència massiva del parc, que té un èxit que al final morirà d'èxit, no de tant èxit. Pot ser una alternativa petita,
però no solucionarà el problema de... Estic totalment d'acord. L'únic que passa és que m'agradaria saber quina solució es té prevista. És que no em puc avançar, perquè estem valorant ara mateix el que li deia, de nivell de ciutat, demanar que hi hagi altres punts i que surtin altres autobusos d'altres punts de ciutat. Buscar el lloc adequat, n'hi ha que mirar-ho, que no sigui de la Vall d'Hebró, si seria un punt complementari. Val? No li puc dir més perquè si li dic li estaria enganyant. Estem parlant ara mateix de solucionar el tema d'afluència massiva, de que poguéssim pujar sense passar ni per el funicular de Vallvidrera ni per a l'altre, perquè aquestes alternatives són complicades. Ja que sé que la gent deixés el cotxe baix o agafés el transport públic i agafés els autobusos blaus des d'un altre punt de ciutat, que podria ser un altre punt de la ronda. Vull dir, no té per què ser la Vall d'Hebró. El senyor Gerard Gual, que em sembla que també volia parlar del tema. Endavant, si us plau, Gerard. Començo pel carrer. Volia parlar de pla mobilitat, però començo pel carrer. És a dir, ser breu, eh? Sí, i tant. És a dir, és evident que tots els carrers de la zona estaven per fer una inversió. La veritat és que no entenc, és a dir, per què li ha tocat el carrer Alberes. És a dir, quin criteri? És a dir, perquè criteri abans hi ha Mont d'Orsà i la plaça que creen bastants més problemes que el carrer Alberes. Així i tot el carrer Alberes es té que fer. El problema que valdria la pena és dir, quan es planteja això, que es digui primer l'entitat que es farà, el soci de veïns que es farà, segon, que es participi de quin és el projecte que es farà i com es farà. Això seria com a mínim. Evidentment és necessari, però tenim un problema. Un tema és l'inversió, que és poqueta. Però apartant aquest del carrer, que evidentment recullo que hi ha carreres, velocitat, etc., vosaltres heu començat una cosa, però evidentment l'Ajuntament té un problema, que és que quan comença a fer les coses amb les entitats no se'n recorda. És a dir, es va crear una comissió pel tot el tema de l'aparcament i de restricció de carrers pel tema del Tibidabo, que és igual que les carreres nocturnes, igual que les juergues nocturnes, que és el que genera el problema. I es va crear una comissió, es va crear una reunió amb totes les entitats, des de l'Escola Judicial, Tibidabo, Guàrdia Urbana, Bombers, Veïns, Associació, per intentar resoldre els problemes que hi havia. Va haver-hi una reunió. Al cap d'un any, més o menys, o 9 mesos, s'ha aconseguit posar una barrera, que és la que va a l'Escola Judicial, a la nit i els caps de setmana. Però, evidentment, tothom tenia que portar solucions. És a dir, el Tibidabo va començar a portar solucions posant el pivot d'entrada i posant més control amb el semàfor a la rotonda per pujar al Tibidabo, han incrementat l'aparcament del Tibidabo, però la Guàrdia Urbana també va dir que treballaria sobre aquest aspecte, tant amb les carreres com direccions úniques i tal. Evidentment, això està en funcionament. L'únic que es té que fer és que cada 3 mesos, com es va arribar al compromís, reuneixi l'Ajuntament per part del gerent qui portava la batuta i es posi sobre la taula les solucions a tots aquests problemes. Evidentment es té que reduir la velocitat, es tenen que buscar sistemes, es té que potenciar que sigui velocitat 20-30 amb plataforma més elevada, etc, etc. Però per això es tenia que parlar del projecte d'Alberes. No es pot fer una cosa i no es diu res als veïns i no sabem ni com funcionarà, perquè la idea inicial era que Vallvidrera fos zona 20, elevada, molt més tranquil·la, que la gent entrés per una banda i sortís per l'altra més a poc, igual que la rotonda de Molins de Rei, etc, etc. Doncs val la pena que la participació és això, és a dir, quan hi ha un projecte sobre la taula, es porta als veïns, s'estudia, es miren quines solucions i tal. I així i tot, es parla amb els veïns quin és el carrer prioritari a solucionar, perquè tenim un problema amb un d'Orsà que té la Marinera. Dic, tocarà Alberes, encantat de la vida, però que no es faci aquest criteri, sinó que es posi i es digui quin és el tema. Això amb el que fa el carrer Alberes. Amb el tema del pla de mobilitat, tenim un problema de llenguatge. No ens entenem. Devem parlar uns català, l'Ajuntament deu parlar en grec, o què sé jo, turc, o no ho sé. És a dir, de tot el que es planteja el pla de mobilitat en sèrio, com es tenia que plantejar, no es planteja. És a dir, nosaltres no hem plantejat mai un pla de mobilitat a les entitats de Vallvidrera i de tota la zona per solucionar els problemes concrets que podien sortir. No. El pla de mobilitat recollia aquests problemes perquè existien. Però el pla de mobilitat era el que ens tenia que dir.
quines entrades es tenien que fer, com es tenien que fer, o on tenia que haver els aparcaments de bicicletes, quines alternatives de funcionament d'entrar al parc per part de la gent que venia els dissabtes i diumenges, els veïns que pugen en bicicleta des de Barcelona. Per exemple, una de les solucions perquè hi hagi menys problema amb l'autobús per la gent del Tibidabo és potenciar el funicular del Tibidabo, que parece ser, hi ha una inversió de l'Ajuntament de Barcelona prevista per aquest any o per no sé quan, de no sé quants milions respecte al funicular. ¿Vale? Aquesta és l'alternativa final del Tibidabo. Però això té que sortir sobre la taula. Que no ha sortit el pla de mobilitat perquè aquests senyors no en tenen idea. Jo, de veritat, amb aquests senyors que estan preparant això, jo al Ramon Llobera i a l'oficina li pagava les peles. No els hi pagueu amb aquella gent. No val la pena. És a dir, ens fitxeu a l'oficina i uns quants al barri i de veritat ho solucionem el tema del pla de mobilitat, eh? És vergonya. És literalment de vergonya. Ens preneu el pèl. És a dir, anava veient tot el que hi havia. Gerard. No, és veritat. Va, que si no sempre acabem igual. No vull que passi com a la reunió de participació. Ho dic en carinyo, eh? No et creguis. Perquè és que tinc una sensació. Mira, ja em va passar amb la Pedrera. Quan van fer els pisos de la Pedrera d'aquí, ja em va passar amb qui feia els pisos i tal. ¿Vale? Barcelona Regional, no sé qui era. Ja vam tindre aquesta sensació. Ara ens torna a passar amb el pla de mobilitat. Gerard, deixa'm que contesti. Espera, deixa'm acabar. Va, però dos però, minuts, eh? Sí, si dos no, minuts. S'acabarà la bateria de la càmera. Dos minuts, però de veritat, és que volem solucions als problemes. No volem solucionar problemes concrets o coses molt concretes que també hi seran. Volem solucions a la mobilitat de la muntanya. I aquí no surt això. Per què ens van treure del pla de barris amb el tema de les inversions? Sant Cugat, a l'altra meitat de Sant Cugat, que és les Planes de Sant Cugat, li van donar el pla de barris. I resulta que els que estem a la banda de Barcelona es veu que no els hi tocava, que eren més rics. Això és que no s'aguanta per cap banda. És a dir, imposo el tercer tema, així ja parlo de passada, el tema d'inversions. Tenim el problema, és igual l'Ajuntament que passi i el color que tingui l'Ajuntament des de fa 25 anys. És exactament igual. És a dir, poden anar passant i poden anar canviant. És a dir, el resultat sempre és el mateix. Zero, no zero, perquè evidentment es van gastar un calés, però no les inversions que necessita la muntanya, perquè necessita una inversió que no ha rebut mai o ha sigut sempre minsa respecte al que hi ha. Surten una partida, per exemple, el tema de prevenció forestal. Surt com una inversió, 116.000, em sembla. Tu creus que el tema de la prevenció forestal cada any té que sortir com una inversió a l'Ajuntament? Això és un engany a bobos. És a dir, el problema de la muntanya és el manteniment que tenen els carrers de Barcelona de la neteja. Tindria que entrar com la partida normal de manteniment de la muntanya de les franges. Gerard, sisplau, que si no... No, farem un monogràfic amb tu. Parlo del tercer punt. Això parlo del tercer, que era el d'inversió. Vale? Tenim el problema. És a dir, falten calés. És a dir, mai es farà ni el pla de futur, no es creuen. No es creu ni amb el pla de futur ni amb el pla que sigui del 2028 o el 44, és igual. O aquí venen més calés, o aquí la muntanya, el carrer no manen molt romaninals, de les Planes que no mai estan asfaltats, no es faltaran mai a la vida. I teniu que ser conscients. O hi ha un canvi qualitatiu, mental, polític i de concepte, o aquí és igual que aneu posant engrunes d'inversions concretes en un moment determinat. No arribarà mai això. Bé, primer et tinc que dir que defensar els de Doimo, que estan fent aquesta feina. Et dic, això que estem veient, i ho torno a repetir, i ho he dit per activa i per passiva, això és el que hem recollit de totes les institucions a Sarrià, del districte, les dades que tenim de Guàrdia Urbana de Trànsit, a la problemàtica de les escoles, a la participació ciutadana que s'ha fet amb vosaltres, amb els veïns i a les entitats, a la qual heu tingut oportunitat de dir-nos, i ara toca el que estàs dient, per això no veus solucions encara. Les solucions les donarem a l'octubre. A l'octubre direm exactament què fem, com ho fem i quan ho farem. Val? I ficarem tempos. Hi haurà coses que es podran fer immediates, altres a mig plaç i altres a llarg plaç. O sigui, no anticipem que esto no vale nada i que lo que estamos haciendo y lo que ha hecho Doimo no vale nada perquè Doimo encara no ens ha dit les aportacions seves a què és lo que hay que hacer para hacer el carril bici de no sé qué. Mira, las paradas tienen que haber 5, 10, 15. El carril,
no sé, la calle tal es té que peatonalitzar, potser surten coses que no esperem. La solució, ara tenen que treballar-la tècnicament. Val? I nosaltres tindrem que prendre la decisió política de què fem, com ho fem i amb el temps, evidentment en els diners que tinguem. I en les aportacions que en tot cas l'Ajuntament tingui que fer, que per això es fa aquest estudi, per en tot cas després mirar de buscar més recursos. El pla de mobilitat no soluciona la mobilitat del barri ni en un any ni en dos. El pla de mobilitat, ho vaig dir a la primera sessió, és la visió de lo que serà el barri de la vida activa de les Planes i en aquest cas també el que després serà Sarrià amb mobilitat en els pròxims 10 anys. Vull dir, no penseu que tot se va solucionar en un any. El pla de mobilitat, per què es fa? Per saber exactament quines són les mancances que hi ha al barri. De moment hem detectat nosaltres una i hem comptat a la vostra col·laboració i per això s'ha fet la participació ciutadana, perquè vosaltres dieu el que veieu ara, la situació de fa 10 anys no és la mateixa que ara, i llavors a partir d'ahir nosaltres definirem com volem el barri els propers 10 anys i quines són les actuacions que farem. Vull dir, no se solucionarà la calle Mondosa, el follón que hay cuando baja el autobús de las Pasim a las 9 de la mañana. Eso no se va a solucionar en un año. I més, quan una santita ens dieu... Sí, no, perquè fixeu-vos en la detecció que hem fet només de la participació, ja n'hi ha contradiccions molt grans. N'hi ha entitats... Espera, Gerard, deixa'm parlar, sisplau. N'hi ha entitats que ens demanen que restringim l'ús només en un sentit i n'hi ha altres que ens diuen, escolta, molt respecte ho dic, i con mucho cariño com a veí, no toqueu res perquè, clar, fins que no s'arregli no sé què, vull dir, contradiccions tindrem. Després, el que no vull que em dieu és quan jo prengui una decisió o l'equip de govern prengui una decisió en una línia, ¿vale?, que nos diáis... Unos nos daréis por un lado y otros por otros. Mireu, governar és prendre decisions. Les decisions no agraden a tothom. N'hi ha que intentar que agradin al màxim. Ara, aquí jo us he presentat, i vull que ho veieu molt clar, moltes contradiccions. En el cas aquest concret, ens demaneu que restringim un carrer només en un sentit, però n'hi ha altres que diuen, no, deixar-lo com tal. Vull dir, la mobilitat és una cosa seria pel barri. ¿Vale? I si no ho veiem en clar, de veí, de ciutadà i pensant com volem el barri entre 10 anys, voleu que us digui una cosa, el pla de mobilitat no servirà de res. Perquè quin compromís voleu que adquirim? Unos que sí, otros que no. Unos que peatonalicéis, otros que m'abráis un camino, otro que no hagáis zona escolar, otro que no, liberalizarlo. Vull dir, clar, n'hi ha moltes contradiccions, però que no són del pla de mobilitat. Aquestes contradiccions han aflorat aquí, són dels veïns i de nosaltres. Vull dir, hem de tenir clar el model, volem carriles bicis, volem no bicis i tenir 4x4, bueno, són les contradiccions de la societat. I aquesta contradicció la tenim nosaltres com a veïns. El pla de mobilitat aflora tot això. Claro que el pla de mobilitat diu cerremos la calle Mondosa i hagamos... Però és que hi haurà gent que segur que no està d'acord en que s'haga d'un sentit. Vull dir que això ens ho trobarem. I el que us dic, molt important, el pla de mobilitat no solucionarà la nostra vida i la nostra mobilitat en un any. Hi haurà coses que són a llarg temps, algunes que estan de la mà de l'Ajuntament i altres que passen per mà de la Diputació. Que per molt que vulgueu, jo no us enganyaré. No us diré, sí, lo vamos a hacer. Perquè dintre de 2 anys, quan vaig a fer un cafè, em dieu, aún estamos esperando la promesa de la rotonda. ¿Vale? O sigui, si no puede ser, o és otra administració la que lo tiene que hacer, podem impulsar. Però el dinero no lo pondremos nosotros, lo tiene que poner la administración esa. I això ho hem de tenir clar. Són les coses que costa país, sí, però la realitat és aquesta. Jo el que no puc dir és sí, vamos a hacer... I además, oye, Ana, a ti, sí, la calle 2 sentidos, i a ti, per l'altre cantó, anar i dir-te no pateixis, farem un sentit. O sigui, siguem honestos, són les contradiccions, tindrem que intentar negociar, entendre-les i arribar a una mesura concreta i dir, bueno, apostem per aquí o apostem per allà. No ens agradarà a tots, però això és el pla de mobilitat, i el polític després té que prendre decisions. Vull dir que és complicat, sí. Que no solucionarà en un any, sí, seran coses de llarga durada, o sigui, no més. Gerard, ja contesto el de la comissió, ho reprenem. Aquesta comissió ha funcionat bé per moltes coses, la comissió que en deies als aparcaments del Tibidabo, vull dir... Doncs ho reprendrem, si creieu que és el mecanisme bo i que ha portat. Jo penso que les mesures que es van prendre han estat bones. Jo no he anat a cap reunió d'aquesta comissió en aquests mesos, no sabia.
doncs reprenem. Només s'ha implantat la que li tocava a l'Ajuntament, però de tots els entes que tenien que fer coses, i Vidalgo va fer coses, però no va dir quines coses va deia a la comissió. Però és que la Guàrdia Urbana tenia que portar coses. Nunca más se supo. Doncs reprenem la comissió. Vale, sí. Aquí tothom té que posar, per evitar tots els problemes que tenim a la muntanya i que venen de part de la mobilitat, sobretot els caps de setmana, amb autobusos i tal, és que tothom hi participi i tothom digui i es busqui la millor solució. Però així i tot, té que haver-hi per tenir una implicació de l'Ajuntament. És a dir, el tema de funicular del Tibidabo es té que a veure com es va dir això. Perquè per molt que posem més 111, de lo que da. I el funicular de la Vidrera... Però jo penso, personalment, i us ho dic, penso que no és la solució tampoc de l'hòstia. Home, però vull dir... a l'Àtrica molta més gent, el del Tibidabo. Sí, però que no serà... N'hi ha tal afluència massiva que amb això no farem... Podem pal·liar alguna petita cosa, però no solucionarà el de dalt. És una cosa, una visió personal. Jo veig que sí, però que, com li deia el veí, no és la solució, no passarà només per això. Tindrà que ser de més gran calat, perquè si no, no facilitarem la... Som conscients, però evidentment es té que regular, perquè que sobre tenim el lío que tenim, i resulta que pel mateix lloc passen 5.000 bicicletes en 2 hores, doncs evidentment ja no circula ningú. No sé com es farà o no es farà, però evidentment tenen que haver-hi solucions concretes. Perfecte. Molt bé, gràcies, Gerard. Si us sembla, anem ràpid. Mobilitat del Tibidabo està... Avinguda del Tibidabo 43, Marta? Marta. Ah, Marta, perdó. Marta Ruiz, pot ser? Marta, endavant. Vale. Bueno, nosotros somos vecinos del Tibidabo, del templo y del parque. Y por tanto sufrimos todo lo que se ha hablado ahora pues muy de cerca. Yo reitero todo lo que ha dicho Gerard. Y respecto al plan de movilidad, creo recordar cuándo se hizo la ampliación del Parque del Tibidabo. Es que ahora no recuerdo qué año exactamente. 2000, Gerard, ¿me ayudas? Gerard, hace muchos años. La memoria del barrio, Gerard, vale. Yo no me pues recuerdo. Pues desde ese año nos están hablando de un plan de movilidad del CIN del Tibidabo. Es una deuda, han pasado muchos años y no vemos ningún plan de movilidad del CIM del Tibidabo, porque es muy concreto el problema que tenemos ahí arriba. Hablamos de años, pero el plan de movilidad del CIM del Tibidabo todavía no lo hemos visto. Pregunto cuándo lo veremos, ¿está trabajando en ello? Ya concreto del CIM del Tibidabo, porque es el problema que está ahí con el parque y con el templo, con el incremento de turistas que es exponencial, no solamente en época de verano, sino durante todo el año. El bus del barrio no solamente está ocupado los fines de semana, sino todos los días de la semana. O sea que el incremento no se debería solo hacer en fin de semana, sino durante todos los días de la semana, porque la gente no puede ir a sus puestos de trabajo y los vecinos no pueden coger el bus del barrio porque está lleno. ¿Vale? Bueno. Entonces yo quiero saber, para decir a los vecinos del CIM, qué se ha hecho de este plan de movilidad del CIM del Tibidabo, que desde que se hizo y luchamos por las encinas y por la montaña rusa y por todo esto, se nos dijo que se estaba trabajando en un plan de movilidad concreto del CIM. Se hacen cosas, se ponen pilonas, pero a nosotros nadie nos informa. Queremos saber qué pasa en el CIM. ¿Vale? Muy bien. Esto por una parte. Respecto al 111, has dicho que Transportes Metropolitanos cuidan mucho el tema de seguridad, ¿no? Con el tema de la parada. Yo pregunto cómo permiten que bajen los 111 con 50, 40 personas cuando solamente capacidad para 19. Eso es cuidar la seguridad. Suben y bajan. Y son pendientes y hay curvas. Entonces yo pregunto, si cuidan tanto la seguridad, ¿cómo lo permiten? Y pasa todos los días, con bicicletas, con peatones, con jabalís. Bueno. No, Marta, no, por es favor, que es así. Sí, abrevia, por favor, es que si no... No, pregunto, ¿cómo ya lo estás? Permiten? Te contesto al final. No, todavía no. Sí. También el tema del parking del Tibidabo. Pregunto si...
se podría considerar que se considera un parking público, ya que muchos coches suben al templo, al parque, y no tienen dónde aparcar, porque no se abre 24 horas, 365 días, y funciona como cualquier parking de Barcelona Serveis Municipals. Muy bien, estás ya, te contesto al final, pero por favor, llamas, no, si no... Vale. Claro, si no, vamos a alargar esto hasta las 10 de la noche. Marta, en cuanto al plan de movilidad del CIN del Tibidabo como tal, solo, no existe. Va ligado al del barrio, ¿vale? Las medidas, no existe. A mí no me consta, no sé, pero si existiera muchos años y no creo que un plan de movilidad de hace 10 años ahora mismo valga, ¿eh? Y en concreto, precisamente, justamente en el parque del Tibidabo. No había la afluencia hace 10 años que hay ahora, ¿vale? Con lo cual, va ligado al que se está haciendo en la actividad o las planas en todo el barrio, ¿vale? Que se contemplan medidas, pues, de pacificación, ¿vale? Miraremos a ver si hay que aplicar alguna medida especial. Aquí está el representante de Doimo, que también está tomando notas de cosas, ¿vale? Pero como tal, único, no hay. En cuanto al 111, el responsable, en teoría, del aforamiento del autobús es el conductor. El conductor no debería permitir eso. Si eso está pasando, lo podéis denunciar. Yo lo haré llegar a la compañía. Pero en teoría, el conductor es el responsable de eso. Si son 19, no puede dejar subir más de 19. Dudo mucho que en un bus de barrio como el que me dices, porque los buses de barrio son lo que son, quepan 50 personas. Yo entiendo. Muchas sí. 50, no me lo creo, ¿eh? Que los buses de barrio son lo que son. Que me digas que van con aforos superiores, puede ser. 50... me cuesta creerlo. El tema del parking del Tibidabo que me pides es un parking público, perdón, privado, es del parque del Tibidabo. No. Aviam. No, ciutadania. Anem aviam. El Tibidabo és una empresa pública, però que té caràcter privat. El parking aquell és privat. Vull dir que siguem clars, no barregem conceptes. Si no, estem fent un poti-poti que no sabem les coses com són. És una empresa pública, però que aquell parking és privat del Tibidabo, per això està cobrant. I precisament si cobra és precisament perquè allò va costar un fer, n'hi ha un munt de places. Maria Àngel Sàrria, t'he contestat abans o no? No, perdó. No, crec que s'ha dit tot. Maria Àngel, és veritat. Crec que part dels problemes de mobilitat del barri passen específicament per la mobilitat del parc del Tibidabo. Llavors crec que és absurd fer parxes al barri quan no es fa un pla més global que contempla aquest increment de turistes al Tibidabo, que és la realitat. Per tant, qualsevol aspecte de mobilitat del barri passa perquè el Tibidabo estigui implicat, el parc del Tibidabo. I es pensi més en gran, no en resoldre un carrer, sinó en com es resol l'accessibilitat al parc del Tibidabo. I aquest és el problema, un dels problemes principals. Res més. Maria Àngels, una mica el que s'està contemplant en el pla de mobilitat és tot això. Per això deia que no només... Sí. Si us plau, deixa'm parlar. Sí, sí. Sí, deixa'm parlar. O sigui, quan parlem d'unificar la tassa del funicular és una de les mesures, però el pla de mobilitat, com et dic, aviam, aquí el que es presenta és el que ha sortit. Una altra cosa són les mesures que es faran. O sigui, n'hi ha que estudiar mesures, i em sembla que ho he dit, però no puc adelantar perquè no es pot concretar encara i no puc dir una cosa que potser no és ahir, sinó que serà en un altre lloc, que a l'estudi del parc del Tibidabo passa ja no només per la implicació del parc, evidentment, però passa per mesures, podem dir, més massives, per decisions més àmplies. No passa, i em sembla que ho he dit molt clar, no passa per unificar el bitllet del funicular. Aviam, de què parlem? Estem parlant que potser allà un cap de setmana pujant 30 o 40.000 persones. En sèrio pensem que el funicular no és una solució? N'hi ha que fer una solució més important que faci. Primer, que no pugin en cotxe, perquè si pugen en cotxe, déu-n'hi-do, i que sigui que tinguin que venir en transport públic des de baix, un transport públic més fluid, més autocars, que hi hagi diversos punts, per exemple, per pujar. Crec que els veïns s'han d'escoltar de l'Ajuntament, que l'Ajuntament està pensant en un pla d'accessibilitat al parc del Tibidabo. És que això és el que us presentarem a l'octubre. A l'octubre us direm coses ja més concretes. Això és el que veu dir vosaltres. O sigui, vosaltres ens haveu dit
El parc del Tibidabo té problemes, el carrer tal té problemes, aquest corren masses cotxes. Això és el pla que us presentem, això és el que ha detectat tot. A partir d'ara, el que presentarem el proper dia, us direm, hem pensat per pacificar tal, pum, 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 actuacions que podem fer a curt termini, a mig termini i a llarg termini, actuacions a funicular, tal, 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 tal. O sigui, pensem en... Per això us deia jo que un pla de mobilitat no és una cosa a un any i que és una cosa amb més visió. Com volem que el parc del Tibidabo estigui regulat d'aquí a 10 anys? La mobilitat del barri, potser, escolta, no sé, sóc agosarà, m'ho invento, decidim peatonalitzar el carrer Alberes, val? I restringir l'entrada de cotxes. I llavors tothom que vulgui anar al parc tindrà que deixar el cotxe un altre. No sé, ho estic inventant. Vull dir, tindran que ser mesures molt més importants. I no segueixo que si no parlo massa també jo. Val, em sembla que sí. Passem. Val. Anna Masferrer i Anglada del carrer Pelfort 31. Anna. Ah. Simplement penso Jordi, que el que ella volia demanar era que allà al Turó d'en Cors, en l'aparcament que hi ha al Turó d'en Cors, a la carretera de Molins, que està molt brut de deixalles perquè els vespres allà és una concentració de cotxes i de gent que va passar l'estona, i suggereix de posar papereres en aquella zona perquè la brutícia no estigui per terra. Perfecte, m'ho anoto. Jordi m'ho ha deixat anotat amb el paper, o sigui que prenc nota i ho passarem a l'oficina perquè revisi. Dos de l'escola Xiprés, la senyora Evelyn Bifet, pot ser? Sí, hola, Evelyn, la representació de l'escola. Tinc un altre també de l'escola. Sí, teniu la Queralt. No ho dic per unificar. Ah, val, sí, perfecte. Més o menys no, serà el mateix. Dir-vos que no tenim un camí escolar que permeti travessar la carretera amb seguretat. Hi ha famílies que viuen a Vallvidrera i venen a l'escola, hi ha nens que pugen a Vallvidrera a festes escolars i no es pot travessar la carretera amb seguretat. El bus del barri que arribi a l'escola és una petició de ja no sé ni quants anys. Tots són pegues i no ens en sortim. I què més? L'accés a la carretera és perillós i sembla que sí, que alguna acció es vol fer. Però a veure tot això en què quedarà. Perfecte, Evelyn. El senyor de Doimo està prenent nota del camí escolar aquest. Jo no n'hi ha camí escolar com a tal, que jo sàpiga, no, al Xiprer. Jo no tinc coneixement. Val? Ho mirem, perquè podria configurar-se pel camí i ho incluirem. Ja has vist que s'han inclòs també algun altre d'altra escola, no? de l'escola Naví, es parla dels entorns. Jo sé que l'escola Naví, per exemple, sí que n'hi ha un camí escolar definit, que estem parlant inclús de definir un altre que vagi cap a les Planes, doncs ho incluïm amb el pla. Gràcies. El bus jo recordo, i t'ho dic per memòria veïnal, que no sé quin problema havia, inclús accés, pot ser que per això no va acabar, no sé, tu, a parlo com a veí d'anys. La curació de la carretera era perillosa, ell insistia que tenia lluita per les famílies i vaja, seguim en perill, seguim sense bus i això no avança. Això no ho teníem, a mi no em costa. No vareu venir a la sessió de participació vosaltres, oi? El ple del districte a demanar un semàfor. Però això fa molt, no? Sí, fa 2 anys. Vale. La petició del bus és... Sí, la del bus jo recordo que és antiga. Val. Mirarem aviam el recorregut dels busos, aviam què passa, perquè és una de les coses que més es qüestiona, de variar el recorregut, que passi pel casal, inclús també sortir-ho del bus escolar famós, no sé si has vist. És que un nen va amb crosses i hem de muntar les pares per recollir les facilitats de l'escola. Una persona gran ha de pujar a l'escola i té problemes. Perfecte, doncs t'ho recollim i ho contemplarem al pla. Perfecte, què més? Roser Ramon, mobilitat, la senyora Roser, endavant. Sí, jo ja soc una mica passadeta amb el tema de... Abans parlaves de que sempre hi ha gent que vol una cosa, gent que vol la contrària. Llavors comentar-te que el tema de la freqüència de pas dels autobusos, principalment el 128, crec que dignificaria el barri. A part de que les respostes que he rebut quan hi heu demanat ha sigut que això val molts diners i l'altra que he rebut... Hi ha hagut gent que ja li va bé aquest horari, cosa que si hi ha més freqüència també li anirà bé. I després també fer-vos notar que segons el Consorci d'Educació
els centres adscrits de secundària d'aquí al barri, la majoria estan a Barcelona. Em sembla molt bé que els autobusos arribin fins a l'Arnaví, perquè ens serà perfecte, però també heu de comptar que hi ha nens que viuen aquí i han d'arribar a Barcelona, que no és el mateix. Només és això. Roser, la freqüència d'abusos és una de les coses que ha sortit, com has pogut veure? Ho esteu estudiant, però bueno, crec que ha quedat palès de que la freqüència de pas dels autobusos és inviable. Vull dir, i això obliga els pares, mares i la gent a baixar i pujar els nens, o quan ve alguns amics que venen amb el tren, doncs baixar-los a buscar perquè... Sí, sí, sé la problemàtica. Això però és que s'estudi bé i es doni una solució. És una de les coses que es contempla el pla de mobilitat i que surti que es mirarà. Però és molt car, això ho sabem, i possiblement aquestes línies acabaran sent deficitàries, però crec que... Acabaran sent, no ho són, eh? Però és igual, perquè ara ho són i no les utilitzem. El problema... Possiblement guanyareu més diners... Guanyar més diners TMB, però també és una empresa pública i crec que podrien assolir el gasto. Perfecte. Ja està, gràcies. Prenem nota. La Montse... Perdoneu un moment, és que me n'haig d'anar sí o sí. Només dues coses i marxo. Un minut, eh? Que n'hi ha no, aquí una llista... No, 50 segons. Que n'hi ha una llista... Perdoneu, és que me n'haig d'anar... Però me n'haig d'anar ja. Me'n vaig... 50 segons, sisplau, Laura. La gratuïtat dels túnels de Vallvidrera. Això és una reivindicació. Resulta que ara volen fer gratuïtes totes les autopistes de Catalunya. Sí. Amb una tassa de pagament anual per vehicle, perquè pugui... No. Sisplau, no entrem en... Sí, perquè no. Penseu que, a més, sí. Queden preguntes. No sé res d'aquesta notícia. Espera, sí. Espera, que la tinc aquí. Bueno, és igual. I una altra cosa, i marxo, és que me'n vaig. Lo de seguretat, que no hi ha hagut les reunions, tornem a estar igual amb els problemes de seguretat de Maspins. I ara hi haurà qui sortirà. Perfecte. Segueixo, suposo... Montse Romagosa, de la plaça Vallvidrera 2. Senyora Montse, endavant. Home, no pensava que em toqués parlar, perquè el meu és molt senzill. Jo fa poc hi he arribat i he vist tres coses només per mi insòlites. No? Una, que baixant les escales plovent vaig caure, aquella rajola rellisca, ni penso que una persona gran com jo, imagina't si tingués 80 anys em quedo allà estirada, i no ho entenc. Perdoneu-me que us ho digui, però no ho entenc, com allò està d'aquesta manera. Dues, han estat a punt d'atropellar-me per anar a portar les escombraries. Plaça Vallvidrera. Perquè allà hi ha cotxes que, furgoneteros, que són espectacularment ràpids. I jo miro, t'ho juro. No sé, tampoc no entenc com no està resolt. I tres, una nit, des del balcó, vaig veure nanos baixant amb monopatí i patinet per la carretera. Perdoneu, però l'Ajuntament no feu res. Perquè això sí que és important. Nanos, senyora, adolescents baixant de nit allà i que ningú ho controli. Senyora Montse, no podem evitar que hi hagi incivis i gent que també veu ciclistes baixant de nit sense llum. Això no podem ficar un guàrdia a cada cantonada. Guàrdia urbana està, però clar, si un nen decideix... No, sí que està. El que passa és que no podem ficar un guàrdia urbana controlant aquestes situacions. Entendrà vostè que és complicat. No tant s'ho veu, truqui al 112 i avisi a guàrdia urbana i que ho atendran. Bueno, escolteu, si us plau, un mínim... Aviam, mantenim un mínim de respecte, deixeu parlar. Si no, malament acabarem, si us plau. Vinga. Senyora Montse, si a casa l'oficina que prengui nota d'aquesta rajola que diu que rellisca, que ha caigut, i ho mirem, aviam, si es pot fer algun tractament. És de les escales, les rajoles... Ja, però de d'on, llavors? Com de bon, de les escales de la carretera, totes, va baixada, vostè, quan plou, zoom. Vostè ens diu d'on ha caigut i mirem aviam la situació, i mirem aviam quina puntualment, si és un problema d'una o són totes, però ho mirem. El Ramon després li prenc nota, i mirem. El perill de vianants ha sortit,
El tema de la regulació de la plaça Vallvidrera és un tema complicat, però dintre del pla de mobilitat ha sortit que n'hi ha primer que pacificar perquè baixen cotxes corrents. Clar, estem a lo mateix. Si algú salta el semàfor és una altra complicació. Vull dir, l'incivisme no el podem acabar. I això ja és responsabilitat de l'incivi. Si se l'enxampa, es multa. Però si un senyor salta un semàfor és complicat. Molt complicat. Molt bé. Jesús Escardo, del Sanatori. Jesús. Bona nit a tothom. A veure, en primer, la no presència del regidor és una manca de sensibilitat vers els bars de muntanya, els barris de muntanya. Està a Madrid, he dit... No és la primera vegada que succeeix, que no acudeix al barri, que se'n va abans o que arriba més tard. Llavors, només comentar-li que com a mínim per la nostra part des de l'Associació del Sanatori, doncs que estem una mica indignats d'aquesta actuació. També han hagut diverses vegades que s'han ajornat les reunions que teníem dels diferents grups de treball i de més, amb la qual doncs, no sé, tindríem de mirar el tema de l'agenda més detingudament. En quant a la participació ciutadana, doncs, ja veiem que aquí l'únic que podem fer és opinar, mai decidirem tal com està la cosa, vull dir que és qüestió d'anar opinant i si es recullen, doncs bé, i si no, doncs és el que hi ha. No? Perquè també, bueno, per exemple, havien abans uns fulls de preguntes del Consell de Barri que es posaven uns dies abans i també he vist que no hi eren. En quant al tema d'inversions, m'agradaria en primer lloc que sisplau ens enviessin aquesta informació que hem tingut a les associacions de barri. També s'ha demanat el pla de mobilitat que no ha arribat. Estaria molt bé que la tinguéssim. Això de les inversions dels barris, doncs no sé, fa plorar. No? No sé. On són els diners, senyor conseller? On són els diners? No? Ens van prometre més diners. Pla de barris ens van despenjar. No, però buscarem més diners, però no sé què. I li he vist una actitud de conformisme. No? Vostè ve del món associatiu, de una associació de veïns, ha reivindicat, i ara li sento dir són els diners que hi ha, és el que hi ha, no podem fer res més. No, doncs hem de buscar altres alternatives allà on siguin. I no se'ns expliquen, se'ns ha dit se'ns va dir el senyor Daniel Mòdul que ja buscarien, ens ho va dir a la Pizzarello, ja buscarem, però aquí no busquem, ens despengem del pla de barris i no hi ha actuacions. No sé, hi ha tantes visites al Tibidabo, jo insisteixo, demanem un euro de les entrades del Tibidabo pels barris de muntanya, no sé, fem alguna cosa, o els veïns tallem l'autopista alguna puta vegada, no sé, però alguna cosa hem de fer, perquè les inversions que hem vist aquí és carrer Alveres, que és un quilòmetre d'asfaltat, tinc aquí un veí, carrer del Bosc, Josep ha marxat, què fa el carrer del Bosc? Un quilòmetre i mig? Quilòmetre i mig? 300 metres? No, quilòmetre i mig. Major del Rectoret, m'he calculat així per sobre, un quilòmetre i mig, o sigui, 3-4 quilòmetres d'asfaltat i tenim d'estar contents de les inversions als barris? Hòstia, o sigui, jo... La veritat és que, ho sento, però no parlem res del PAT, no parlem des del Pla de Futur, vull dir, aquestes són totes les inversions que farem en 4 anys, hòstia, no? 6 milions i mig, no? I ens foten un quilo més d'Endesa, que lo d'Endesa ho deu pagar Endesa, no ho deu pagar l'Ajuntament. Ho he dit clar. Sí, no, això, Endesa ho paga Endesa, vull dir, 6 quilos inversions, 2016-2019, 6 quilos i mig, 6 milions i mig per tots els barris de muntanya, Vallvidrera, Tibidabo, Font del Mont, Rectoret, Mas Guimbau, Mas Sauró. Bueno, crec que no cal dir res més. Sobre el pla de mobilitat, espero que encara es puguin fer aportacions, nosaltres les farem, no ha estat un tema de temps i de coordinar-ho, però també les farem. Però en principi sí que el tema del túnel de Vallvidrera que comentava ara Cayuela, la senyora Cayuela de l'associació de Mas Guimbau, doncs és el moment de pressionar ja.
Vull dir, està molt bé que paguem un cànon per totes les autopistes, que siguin els peatges gratuïts, excepte el de l'entrada a Barcelona. Estupendo, estupendo, perquè no entri més gent a Barcelona i demés. Però, hòstia, els del barri seria el moment de pressionar i que poguéssim tenir una pegatina o un no sé què i que el peatge per la gent que vivim en aquests barris de muntanya pugui ser gratuït. Després hem parlat de zona 30, quan aquí als barris el que veiem és zona 20. Vull dir, no ens anem cap a la zona 30, sinó que ens anem d'anar cap a la zona 20 i amb mesures també de reducció. I una pregunta molt concreta, intercanviador soterrat abans dels túnels. Què vol dir això? Un intercanviador soterrat abans dels túnels de Vallvidrera. Abans del peatge dels túnels, no sé, ha sortit aquí en una diapositiva, no hi he entès i per això ho pregunto. I reivindicar una vegada més doncs, el bus del 128 que doncs, té de passar pel Casal, té de coordinar-se amb Naví a l'entrada dels col·legis i té de coordinar-se amb Xiprés amb l'entrada dels col·legis. I em sembla que no hi ha res més per aquí. Moltes gràcies de l'atenció rebuda. Molt bé, gràcies. Algunes ja ha contestat. El pla de mobilitat no tornaré a reiterar-me, si no estaré comptant tota l'estona mateix. El nou que ha sortit, que també ha afegit la Laura dels túnels, mirarem. No sé, em deien que ha sortit alguna notícia avui. La veritat és que no he tingut temps de llegir. Mirarem aviam què és això. No sé si diuen la proposta és que ha sortit tots els peatges, que... Clar, això és Generalitat. Ens informarem, aviam si hi ha possibilitat que també sigui el de Vallvidrera. Però la veritat és que no tinc informació jo ara mateix d'això. Perdó, una contestació més. Sobre les inversions, hi ha alguna possibilitat que us comprometeu a buscar més inversions? Perquè... Em sembla que he donat a entendre que hi haurà alguna més inversió, alguna més, però que s'estan treballant. El que no puc és inventar-me les inversions. No puc dir aquí, sí, trauré 5 milions del barret. No, penseu que la inversió total al districte és de 47 milions aproximadament i hi haurà uns 6 milions i mig aproximadament que vindran a parar només a Vallvidrera, Tibidabo, les Planes. Jo vull que feu un exercici d'habitants, per exemple, que no ho he ficat aquí. No. Jesús, em deixes parlar, si us plau? Jesús. Ja has tingut el teu minut de glòria, els teus 5 minuts, t'he deixat... Sí, ara, deixa'm que parli, si us plau. No. Això, tu sabràs, jo amb això no vull... El tema... Tu sabràs, això... Tu rendeixes compte. El tema... Jesús, m'has fet treure un somriure, eh? Mira que saps que costa, eh? No sé què t'estava dient. Sí, ara m'has tret ara. Parlaves de diners. Aviam, siguem seriosos. Fem quants habitants som a muntanya? Fem. Una altra cosa és que diem, i és veritat, i això ho diré d'on sigui, que fa falta molta més inversió. El districte és la dotació que tenim, però si mireu els 6 milions i pico, el que representa pels 4.500 habitants que som, de tot, de tot, ja no diem a baix, la inversió no està tan malament, si la fem per cap. Que faria falta molt més, i tant, i ho sabem, i no et dic cap cosa de l'altre món. Que el compromís del regidor meu és... Jesús, el compromís del regidor meu és buscar més diners? Sí, ho estem fent. Ara, el que no puc és inventar-me si de moment no els tinc. La legislatura encara queda 2 anys, val? I el compromís és buscar més recursos. Veurem al final... Potser a l'últim Consell de Barri tindrem que presentar el resum del que us hem portat i com s'ha acabat. Potser n'hi ha sorpreses i espero que grates. Ara, el compromís és aquest, seguir buscant. Si mirem numèricament, realment, en números, escolteu, 4.500 habitants. Siguem realistes. Una altra cosa és que, ja et dic, que faci falta més inversió. I amb això estic d'acord. Sí, i els habitants... I els habitants són els que són, comparat amb un poble de 4.500 habitants. Compara. Les inversions que s'han fet en 20 anys en un poble de 4.500 habitants, qualsevol poble que vulguis,
de Catalunya. Doncs, compara les inversions que ens han fet allà amb les que s'han fet aquí. Doncs compareu. Aquí hi ha, un retras important, històric. Escolteu, em voleu dir d'on hi ha de 4.500 habitants un centre cívic com aquest? Siguem realistes. No, no, no. Pues mireu, mireu, Jo us ho dic que mireu, I ja està, Jesús, que si no, no acabem, Vale? I la última intervenció és la última, ja? Sí, ara passem a inversions, que és la Mònica. Val? Que no sento. Ara, ara. Per un trosset de pa que es posa al barri, quasi ens acabem barallant entre els barris, no. Els subbarris, per quines inversions hi ha cada un. O sigui, la pregunta que feia era quins criteris, com ha dit l'Anna de la plaça del Pi, quins criteris, quins paràmetres objectivables utilitzeu per prioritzar actuacions? És a dir, per què, almenys al Massauró, hi ha un carrer, com sabeu, reclamat de fa anys, pressupostat de fa anys, projectat de fa anys, és l'únic carrer que podria passar el bus, és un carrer que és el camí de Reineta, que fa 2,5 metres, no passen les ambulàncies, no passen els bombers, no passa el bus, i és un estretament que dificulta molt la mobilitat del petit barri del Massauró, que som molt poquets. Jo crec que aquesta és una actuació que m'agradaria que es prioritzés, que no ha sortit, el pla de mobilitat, però no ha sortit en el programa d'inversions. Desitjo que l'octubre surti calendaritzada, perquè em preocupa molt que això no es faci. Bé, no repetiré més. Estem molt decepcionats amb les inversions que cometeu en aquests barris, la veritat. Mònica, el problema del carrer aquest, que és una reivindicació històrica, el tenim ja en llista. Possiblement, no està aquí, però possiblement aquesta legislatura es pugui fer i es pugui solucionar. Val? Ja n'hi ha una dotació? No, perquè no està en Vinça. És un projecte que s'ha fet des d'oficina. Vale? Sí. No, però és un projecte que es té des de pressupost d'oficina. Val? I que l'import, perdó, és que no et veig, disculpa, no, sisplau, no, és problema meu. I està previst, però faran pressupost d'oficina. Val? Perquè el de... Per això, vull dir que tingui... Que, no, perquè el que ha sortit aquí és la inversió de Vinça. Val? Val? Però és una de les coses que està prevista. No, però està prevista, està pressupostat. Val? Et dic jo, compromís, si no, el 2020 quan em veguis pel carrer em pegues. Vale? Però és el compromís aquest. Vale? I està en pressupost d'oficina. Vale? O sigui que es contempla. Què més? L'associació del Mercat de Vallvidrera. En Jordi, sisplau, endavant. Hola, bona nit ja. Jo també m'afegeixo al que deia el Jesús, lamento que no hi sigui el regidor. A més això, ja sé que és fora, però vull dir, potser hauria de ser aquí. Bé, jo vull parlar del mercat. El 30 de gener es va presentar els estudis previs de la reforma interior del Mercat de Vallvidrera, a càrrec de l'arquitecte Laia Llucià, amb una forta participació de la gent. I crec que va ser una reunió molt profitosa, on es van dir moltes coses, on es va veure molt el projecte que s'havia fet. Després de la presentació, el regidor va manifestar que, com que ja estava feta la reserva pressupostària, s'havia de posar de seguida a redactar el projecte bàsic per ser aprovat quan abans i començar. Ell va dir, suposo que també són coses que a vegades es diuen i potser no s'haurien de dir en aquell moment, per començar el 2018. Això ho va verbalitzar aquell dia. Ens remeten en aquesta llei de contractes del sector públic que diu: s'ha d'ajustar a un seguit de principis rectors, entre els que trobem la llibertat d'accés a les licitacions, lliure concurrència, la publicitat dels procediments, la transparència dels procediments, la no discriminació i la igualtat de tracte entre els candidats, entre d'altres. Amb la qual cosa estem completament d'acord. Aleshores, el dissabte passat, ens informes que un cop feta la selecció de l'arquitecte sobre els paràmetres fixats en aquesta mateixa llei de contractes, se li adjudica l'encàrrec al senyor Eduard Prats Nadal. Fins aquí la deixada dels fets. I ara m'agradaria fer una mica d'història. L'any 2010, Vinça va convocar un concurs d'idees per la remodelació del mercat, el 2010.
el 2011 el projecte guanyador és el de l'arquitecte senyor Eduard Prats i Nadal. L'any 2016 s'encomana la redacció dels estudis previs per a la remodelació del mercat a l'arquitecte senyora Laia Llucià. I el 2017 BIMSA adjudica al senyor Eduard Prats Nadal l'execució del projecte. Bueno, que tothom en tregui les seves conclusions. I després volíem fer tres peticions. En nom de la transparència, us emplacem a tenir una reunió amb el senyor Eduard Prats, que ja ens vau confirmar que podríem fer, per fer un seguiment del projecte bàsic abans de ser aprovat. I doneu per segur que no renunciarem a cap de les premisses que han inspirat els estudis previs. La segona, a veure si ens podíeu informar si està contemplat algun pressupost pels subministraments, el mobiliari i l'equipament del futur mercat. I tercer, si l'aprovació del projecte executiu i el pressupost es preveu a finals de 2017, tal com em sembla que estava previst, demanem que no s'esperi el 2019 a iniciar les obres. Només aquestes tres coses. Gràcies. Jordi, en quant al senyor Eduard Prats, que jo sàpiga, fins a que jo sé, la llei és la que marca com funcionen aquests procediments. Jo ahir, el que marqui la llei és el que marca la llei. Per això el que s'informa i el que informa el regidor és això. No es pot donar el contracte dit. I el que demanàveu de la senyora Laia, que faci el projecte o l'avantprojecte o el bàsic, no significa que després pugui fer l'altre. Per això dic, entenc que si el senyor Eduard Prat li han donat el fer el treball, el projecte executiu, és perquè ha discorregut en igualtat de condicions i se li ha donat. Vull dir, de manera transparent. Entenc que si vols més informació jo puc demanar a Vinça com ha fet això o com, val? I els criteris. Entenc que això és un concurs. Ahir jo no puc ni entrar ni sortir. No conec ni a la senyora Eduard Prats, a la Laia la conec del dia que va venir a l'exposició. No, ni és un ni és l'altre. Nosaltres aquí, districte, no fa distincions. El que no podem és, per això dic, que Vinça doni el concurs el mateix que li va donar el 2011. Que jo sàpiga, es van presentar tres persones. Només constato un fet. Vale, no. Per això jo et dic el que sé, la informació que tinc, i que és així. I és en lliure concurrència i el que haga millor oferta i el que no sé què, el que compra els paràmetres, se li dona. El qual això jo entendràs que no puc entrar. En quan m'has demanat informar, et vaig informar més o menys del procés administratiu que n'hi ha ara, de la confecció, em vas demanar la reunió, mirarem de poder fer-la aquest mateix juny, perquè parleu amb ell. El que està fent ell és el desenvolupament del projecte que va fer la Laia, vull dir que no té que haver-hi variació, a no ser que la demaneu vosaltres. Vull dir que no és que el senyor Eduard Prats vagi a dibuixar altra cosa diferent a lo millor el que va fer fa 2010, m'has dit, no? Fa 7 o 8 anys. Ell no farà el seu projecte, sinó que estic basant el projecte que n'hi ha primari de la Laia. Val? A la reunió quedarà molt clar. I si voleu algun canvi, ja, com us deia, no, d'última hora, perquè creieu que n'hi ha que fer alguna cosa d'adaptació, doncs es farà aquesta reunió. En quant al pressupost, saps que tenim 450.000 euros en total per la dotació, que era el que la Laia també es va dir, no? En el projecte era el que sortia al cost. Evidentment, allà després n'hi ha un cost de mobiliari i tal, que això sortiria d'una altra partida, però estem parlant de l'edifici. El que tenim assegurat són aquesta dotació econòmica per l'edifici. L'altre, si a l'edifici es fa, doncs evidentment tindrem que ficar uns diners per mobiliari al cost econòmic que pertoqui. Em sembla que no, si no recordo malament, t'ho dic de memòria, però em sembla que no, que era el projecte de l'edifici. No obstant, ho podem revisar, perquè no vull equivocar, però em sembla que era a l'edifici. Clar, respecte a això, valdria la pena... Gerard, sisplau, és que n'hi ha gent esperant i no... Valdria la pena que t'expliquéssim com ha anat el procediment de l'edifici respecte a aquestes coses, perquè tenim la mosca al nas, pura i simplement. És a dir, no m'estranyaria que hi ha processos que van de moltes maneres, però valdria la pena que hi hagués el responsable que vingués aquí i t'expliqués què va passar i com es va fer. Bueno, que us expliqui el procés administratiu és... No, és home, vale? Saps que el procés administratiu... Sí, però que jo puc portar el responsable que us expliqui, vale? Val. Passem, tinc tres agrupades. Tenim que anar ràpid ja,
La Berta Vives. Berta, mesurament dels efectes adversos de la torre de telecomunicacions. No, és que a tots els que vivim a la vida de la vidre, ens preocupa una mica l'efecte que té la torre en la nostra vida, diguem. I volia demanar si es podria fer algun mesurament de la torre, poder-ho comparar amb la normativa mediambiental, de quins són els límits de, per viure tal, i que ens expliqués una mica quina és la situació. Potser poder-ho fer cada dos anys o una cosa així, anar fent seguiment de com la torre, quina incidència té en la salut i els mesuraments que es puguin fer. Era això. Perfecte, Berta, doncs ho prenem. Montserrat, Amant Castells o Arnau Castells? Hernán, senyora Montserrat, endavant. Bé, senzillament és explicar que es van aquí al torrent aquest de les Nespreres, sí, es van, diríem, matar una sèrie d'ailans. Molt bé, els ailans van morir, llavors es van tallar, però van deixar tota la fusta per allà al mig. No hi ha manera de treure-ho, i esclar, vull dir, allò s'assecarà, i si hi ha un incendi, què passarà? Aquí no hi ha una neteja. És el camí de les Nespreres, oi, senyora Montserrat? Sí, camí de les Nespreres, sí. Us ho traslladem a l'oficina i que miri aviam. Nosaltres ja ens hem queixat diverses vegades, però ja no sabem a qui anar. L'únic que ens falta és anar als bombers i dir, escolti'm, què s'ha de fer aquí? No, li passem a l'oficina Collserola, que s'ha anat al Ramon, però li passo jo demà, Val? I que vagi ell i es presenti allà per veure quina actuació podem fer, senyora Montserrat? Jacqueline Callet, de la Plataforma Cívica de Defensa. Si us plau, demano brevetat, que si no... Sí, no, que seré molt breu. Només es volia recordar, en nom de la Plataforma en Defensa de Collserola, que vivim a dintre d'un parc natural i que ara precisament s'està redactant un nou PEPNAC, és a dir, el Pla Especial de Protecció de la Natura. Primer em vaig una mica espantar per els temes que han sortit que vostè ens va desgranar. Bueno, eixamplar carrers, aparcament a la zona precisament del carrer del Nesprès i coses així. Bueno, són coses que s'han demanat. Potser abans de demanar coses així, més aparcament, més asfaltat, més obertures de carrer i camins, pensar que estem a dintre d'un parc i que hi ha una mica de, diguem, de respecte que hem de tenir, si no pas ens vigilen. Això, bueno, també m'ha calmat una mica saber que els camins que pertanyen al parc ens ha dit que no es podia fer res perquè era dintre del parc. Així, prorrogar-los i tal, no es podia. Després, també potser, ja sé que és una cosa molt, això de l'aparcament, però potser es podria fer un petit estudi de saber, a veure, per habitant, quin percentatge de cotxe tenim per cada habitant. Això potser seria interessant. Bé, després, vostès han parlat... Senyora Jacqueline, sisplau. I m'han calmat. Trobo que totes les coses que han dit eren molt raonables. I no diré res més. Gràcies, senyora Jacqueline. Li vull contestar per lo del tema de pla mobilitat. Com jo deia, això són coses que s'han demanat. N'hi ha algunes que nosaltres estem veient que no es podran fer. Vull dir que no obrirem carrers nous ni asfaltarem muntanya. Vull dir, un camí és un camí, si és un camí i ja està dintre del parc, la normativa és el que ens marcarà. Vull dir, però sí que l'obligació era que sortís tot aquí tot el que s'ha dit. Per això hi ha coses que ja li dic d'entrada que no es poden fer i crec que sigui molt clar. Val? Però el compromís és que tot el que diguin els veïns i creguin que quedi reflexat en aquest document. Bueno, gràcies. Tenim tres escrits de seguretat al barri de centres de menors. Unificar, per ser més pràctics, sí, i han fet més. Maria Antònia Ferrer, l'associació de Mas Guimbau Can Castellví i la de Veïns de les Planes, del camí del Mas Guimbau.
Voleu parlar tots amb un o preferiu ho dir per... com vulgueu, eh? Hola, hola, bona tarda. Bona tarda, Antònia. Jo sóc visc al barri tota la vida, o sigui que us puc constatar què passa des de que hi ha el centre de Maspins. Cada any hi ha els mateixos incidents, hi ha els nois s'escapen, pugen i baixen, es nifan cola, hi ha incidents perquè es fiquen amb noies, hi ha baralles a les estacions. Quan es barallen en una estació, llavors els porten al baixador. Quan el baixador es queixen, els porten al peu funicular. Però ja des de fa 2 anys ja s'està sortint de mare totalment. Un noi del nostre barri, un adolescent, va patir un assetjament brutal i ara aquest any ja també és a l'acabose perquè en un interval de 15 a 20 dies han entrat en una casa i hi han amb la gent a dintre. I gràcies a Déu no hi va haver cap enfrontament físic, però hagués pogut passar una desgràcia. Al Pitxurri també van entrar i en aquest cas sí que hi ha hagut una baralla, un enfrontament físic amb violència i amb ferides. I crec que bé, s'ha de fer una solució. No estem en contra que hi hagi centre de menors. Aquests nois s'han de protegir, no poden estar en indefensió, però el lloc de Maspins és totalment inadequat. Tenim la desgràcia que aquests nois s'escapen i per arribar a l'estació, que ells volen anar, com és lògic, són joves i s'escapen i volen anar a l'estació i han de travessar una zona boscosa bastant important, un tros bastant important de zona boscosa, la qual cosa pot ser que hi hagi una desgràcia, que tirin una borilla i ens calin foc i després tots els incidents que passen al barri. Tenim un barri que hi ha poca població, les cases són molt disperses, i és molt solitari i la gent té por i s'està produint un tema d'alarma social i pensem que s'han de prendre una mesura, hi ha d'haver un canvi de situació d'aquest centre, senzillament. Em consta que des de les associacions s'han fet taules de seguiment, s'han reunit amb els directors, amb Mossos, amb Guàrdia Urbana, amb representants de la Generalitat i de l'Ajuntament, i els incidents no s'aturen i cada vegada ha anat a pitjor. Ja últimament ja ni s'ha fet cap reunió des de l'any passat, que no s'ha fet cap reunió, però és que tampoc serveixen perquè s'avisen quan hi ha nois que es detecten que pugen i baixen sols, es comunica a l'Ajuntament, es comunica a la Guàrdia Urbana, als representants de la Generalitat i no es fa res, no es pot fer res. Què hem d'esperar, que hi hagi una desgràcia? No pot ser que tinguem por a anar sols. Espera, sisplau. Si respectem els tons de paraula, si no, això serà terrible. Després, si vols parlar, et deixem. Javier, no estoy ahí, pero bueno, venimos todos por el mismo problema. No me he puesto Javier, pero, a ver... Se ha convertido en un triángulo del terror en el que, o sea, los ataques, las agresiones, los robos son diarios. Es diario, es en la estación. Pero, ¿tú dónde estás? ¿En el Llanonés? Porque la afectación es diferente, a mí me cuesta, ¿eh? Pero ¿dónde estás? Yo estoy en Barcelona. Porque, claro, las particularidades de la plana es que ¿dónde de Barcelona? Yo estoy uno no tiene nada que ver con el otro. Sanz en las planas. Pero el centro que tengo cerca, 3 calles más allá, es el CRAE. Entonces, el problema es que hay que buscar una coordinación entre los dos ayuntamientos y hacer algo ya, porque los enfrentamientos están siendo directos y físicos. O sea, que están entrando, es que, hablando claro, un día va a haber una puñalada ya, ¿sabes? Porque hasta ahora han tenido suerte ellos o la persona que tal, pero un día van a dar con alguien más agresivo. Yo, por ejemplo, no es que sea mi caso, sea más agresivo, pero si yo encuentro con mi mujer y mi bebé de 17 meses un tío dentro de mi casa, o sea, voy a tirarme a muerte, y como yo, otro vecino. Y el problema es que hay agresiones sexuales a adolescentes, ¿sabes? El robo, bofetadas a señoras, ¿sabes? Y, o sea, es diario, es algo diario. Diario, no es que la semana pasada ni antes de ayer, es que es todos los días. Para colmo, se ha ocupado una casa también, que son chavales que van saliendo del CRAE, de los dos CRAE, magrebís, y es su refugio. Entonces, ¿dónde está esta casa? Esa casa está justo en el límite en el que pertenece a San Cugat. Pero el problema es que tienen que coordinarse los ayuntamientos, ¿sabes? O sea, es un nido de delincuentes totalmente los tres, la casa y los dos centros.
no se puede vivir así. O sea, no te puedes ir de casa pensando qué vas a encontrar cuando vuelvas. ¿Sabes? A un chaval que se ha ido le envenenaron el perro porque se enfrentó a ellos. O sea, pero es que no puede ser, ya. Es insostenible la situación. Y el problema es que desde la inmovilidad de las instituciones lo que se va a conseguir es, o sea, a ver sangre, ¿sabes? A ver sangre porque el otro día uno de ellos se tiró acorralado, sacó un cúter, se tiró a muerte por los que intentaron pararlo para ver la policía y va a haber sangre. Bueno. Ustedes tienen que tomar conciencia de eso. Porque es una situación de violencia muy alta. Muy bien. Una última intervención en esta línea, por favor. Sí, com la de l'associació del Martín Mau, que era la segona filla. Sí. Si només afegir que realment volem un compromís de que ens citin a les reunions, vull dir que no passi com el que deia abans la Maria Antònia, volem una data i el que no volem és que entre la Olga Busquets i els polítics es vagin tirant una miqueta la responsabilitat, que ens convoquin. Ens agradaria que convoquessin els directors del centre, que a vegades ens diuen que no es pot ser, a vegades sí que han vingut, bueno, doncs una solució ja. I una altra cosa també dels veïns, que una cosa que sempre ens diuen és que no hi ha denúncies. O sea, és molt important. No, sí, igual. Vuestro caso, por ejemplo, yo no lo conocía, pero... Sí, sisplau, no entreu en... O sigui, parlem amb mi. No, però me refiero sí. A que... Sí, vull dir que demano que tothom denunciï, per molt petita que sigui, perquè quan des de les entitats demanem responsabilitats, moltes vegades ens diuen pues a mi no me consta nada, aquí no ha passat nada i no és veritat, no, sí, ja lo sé, però vull dir que denunciem més tot el que passa i que m'agradaria que ens convoquéssiu si pot ser, si no és aquesta setmana la que ve, volem una proposta de reunió a una hora que puguem assistir i que no sé, jo ho faria públic, que pugui venir qualsevol veí, qualsevol persona que estigui i que és... Escuchar, por favor. Sí, no, pero ya te hemos dejado hablar. Ahora. Deja, por favor, que conteste y os explico cómo está la situación hasta donde conozco. Vale, pues lo que os habéis apuntado. Sí, habla, por favor. Y luego os explico, si no... buenas tardes. Quería hablar en representación de vecinos tanto de Las Planas del lado de Barcelona como el de San Cugat. Afectados pues tanto por robos, agresiones, etcétera, etcétera, ¿no? En nuestro caso, por ejemplo, nos han entrado entre el 7 de mayo y el 24, en menos de un mes, 3 veces en nuestro domicilio. 2 de ellas con nosotros dentro durmiendo. El chaval estaba con un cúter, o sea, me despierto y ¿qué? ¿Me lo clava? ¿Tenemos que esperar a que pase como en la Floresta que apuñalaron un hombre hace un mes? ¿A qué esperáis? ¿A convocar si se está solicitando? Hay denuncias. Nosotros nos entraron 3 veces, las 3 veces denunciadas. Nuestros vecinos igual, a nuestro vecino, al suizo, 4 veces en un año. ¿Qué esperáis? Disculpa, ¿en qué calle vives? ¿Dónde vives? Mas Guimbau, 47. Mas Guimbau, 47. 47-49. Después, otra compañera aquí presente, Laia, el otro día se encontró un chaval, se nos dijo que cuando encontráramos a alguno se llamara Mossos, 40 minutos esperando y no apareció nadie. Vero sufrió una agresión también, 50 minutos esperando y nadie aparece. Y una semana, no han llamado, no han venido, ¿qué pasa? Aparte, es un cachondeo. Sisplau. No, sisplau. En el nostre cas, sabent que hi havia un robatori el mateix dia, van arribar al centre amb 2 patinets, sabent que una veïna havia vist a 2 xavals que probablement eren del centre. 2 patinets nous a valor de 300-400 euros. Fiscalia, sabent que hi ha hagut un robatori mateix dia, etcètera, etcètera, va i els hi torna els patinets. Si aquestes són les conseqüències que estan patint, les devolvemos el juguete que s'han comprado con dinero que obviamente es robado porque el centro no les da. Pues que a seguir aquí de rositas, a seguir delinquiendo hasta que qué. Que los protegen sus monitores. O sea, nosotros los hemos visto aquí y les hemos dicho, mira, han sido ese y ese, y el monitor ha dicho. O sea, en vez de llamar a la policía y decir, oiga, este, ¿sabes? Los monitores nos protegen. Bueno, no sé si será por fraternidad patriótica, bueno, o qué, pero... Vale, ara deixar-nos que os expliquemos. Sisplau, ja està, sí. No, res, jo és que fa 2 anys estic esperant 2 denúncies, 2 judicis per agressions que ha sigut tals. Encara no m'estan trucant. I és, porten 4 anys així. O sigui, i públicament, els meus germans van tirar la vida del tren i no s'ha fet res.
O sigui, que estem esperant que passi el tren i es convegui un xaval de 15 anys. Escolteu. No te puedo decir que ara un segon, sisplau, està aquí el representant de Mossos, ha dit. Si us plau, deixa que contestem, perquè si no, no... està Mossos... Sí, si us plau, Gerard, 30 segons, que són l'hora. Aquest problema va, ja porta molts anys. Sí. Vam tindre el peu del particular, va començar la història. Sí. D'una santa vegada això es té que acabar. Sigui de la manera que sigui, sigui perquè la Generalitat posi realment recursos, hi hagi més monitors, que els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana es posin en condicions. Però algú es té que posar, no es pot seguir, que sistemàticament cada any estigui en aquesta història, perquè la gent s'acaba cansant i amb tota la raó al final passarà alguna cosa. Molt bé, sisplau, deixem... Deixeu-nos, sisplau, que us contestem el que està passant, la informació que té Mossos, el representant de Mossos que està aquí del districte us explica. Endavant, sisplau. Bona nit, jo sóc el Carles, dels Mossos d'Esquadra, sóc de l'oficina de relació amb la comunitat, tenim relació amb moltes de les associacions de veïns d'aquí, teniu molt de vosaltres al nostre contacte i si no, quan acabi avui la reunió, estaré encantat de donar-vos el nostre email de contacte, el nostre telèfon, per poder fer-nos qualsevol consulta del tema aquest que s'ha parlat al Mas Guimbau número 47, del noi del cúter i tot això. Aquesta setmana, aquest cap de setmana passat, ja vam detindre aquest noi. Aquest noi ja està... Digue'm. No està en llibertat. Vam fer la detenció aquest dimarts. No, està a Fiscalia de Menors. Jo avui he parlat amb el director del centre Masquitza, estava allà. No, negatiu. Val. Jo els informo de la informació que tinc fins al moment de venir a aquesta reunió. Nosaltres hem fet dues detencions, al qual solucionem, bueno, solucionem, no, donem, no solucionem, perdonin, responem a quatre fets delictius en cinc domicilis. Està clar que nosaltres no tenim la solució de si aquest noi el deixen en llibertat o el fiquen dintre d'un centre de menors. Nosaltres sempre intentarem donar la millor solució o intentarem fer les coses de la millor manera possible. Això va sempre lligat a uns altres poders estatals, ja siguin dels jutges, fiscalies. Nosaltres el que ens podem és donar la nostra màxima predisposició a rebre tota la informació que tinguin vostès, perquè contra més ulls tinguem a un lloc, jo més informació puc donar a les patrulles per incrementar un volum, incrementar una vigilància i, clar, nosaltres arribarem on puguem. Val? I és això. Per la nostra part sempre intentarem fer amb els recursos que tenim fins on puguem i jo estic encantat de parlar quan acabi la sessió d'avui amb els veïns que tinguin inquietuds, donar-vos les nostres dades per si el 112 no us fa cas, podeu parlar directament amb l'oficina de relació del vostre districte que podem tractar més directament aquesta problemàtica. Si pots fer el contacte, que no cal que... No, jo una cosa, vosaltres mateixos, jo he parlat amb vosaltres de les vegades... Amb la nostra oficina? A Mossos no, a Sant Cugat. A Sant Cugat? Sí, és que el meu company viu a Barcelona. En les plenes Barcelona jo visc a Sant Cugat, a les plenes. Ja, però pensi vostè que ara està al Consell de Serveis i de Bases. A mi m'han portat a Barcelona. Vull dir, clar, ja, però que nosaltres, però nosaltres podem parlar del nostre districte. Bueno, doncs pues, parlem, perquè a mi m'han robat a l'estació i he patit una agressió aquí a Baixador. Sí, que no. No poso en dubte, dic que entengui vostè el context d'aquest conseller. Sí, sí, que això és... No ha sigut a Sant Cugat. Disculpi, no sé, pense. Sempre que ho dic, no, això, clar, que a mi em van robar no era més de 300 euros. Ahir ja hi ha fiscalia, val? Després jo vaig patir una agressió. No tenia senyals, val? Fins que sí que tenia aquí que em van agafar una mica. Què passa? Que vosaltres mateixos, sense cap metge, o sigui, tampoc podem
ells tampoc són bobos, ells se la saben. Després pugen de Barcelona els adults perquè donen els que es que fan ells. Això ho sabeu vosaltres, els que furten, els que roben, els que jo parlo de la gent. Gràcies, sí, és la mateixa. Els que furten cases i que sí que són més grossos, clar. Jolín, són els adultos d'ells, que jo és que s'he vist per la presa del Macuà. Sisplau, que són els que el trepitjant per ahir. Ellos són una red, todos. Bobos no som. Jo boba, o sigui, sí, moltes vegades, no? Però en general, no? Jo, clar, això, sense proves. Vull dir, Mossos teniu moltes dificultats, també. No teniu tots els recursos. No podeu fer més, però això també nosaltres... Jo he anat a Mossos. El que he pogut, sí, però també, quan truques a Barcelona, perquè pertany a Barcelona, 50 minuts, i jo patim una veïna amb la seva filla, perquè van a recollir els seus fills, perquè no poden ser sols, filles, noies, i nois, i venen, o sigui, es va esperar amb mi. Més de 50 minuts, 50 i pico, no sé, mira, la veïna em va dir, i no marxa. I jo sí que he dormit perquè no, ja, però aquí vas a pujar. Escolteu, no permet tots els casos personals. No. El que vull dir amb Mossos, estic parlant directament amb el que vore amb Mossos i a les limitacions que es troben. Ja està. Doncs també no he vist una sola patrulla en un any al barri de Massembau. Com a molt he vist policia local esmussant a la Font de les Planes. Això, i perdona, sense voler contradir-te, però tinc que dir-te que sí que n'hi ha patrulles de Guàrdia Urbana, sí que n'hi ha patrulles de Mossos. Quan detecten alguna situació així, surten més i estan més vigilants. Ara, la solució no la tenim, no la tenen ells tampoc. Jo no la tenen ellos porque es cierto, puede ser una patrulla de cuando en cuando, pero ellos no tienen los medios ni la gente. O sea, el barrio está abandonado totalmente por parte de las fuerzas de seguridad. En la parte de San Cugat pasa igual, hicieron el paripé, mandan una patrulla de dos municipales, se ponen en la plaza, a espantar a los cuatro espamporros y ya está. Que no se vea feo y eso es lo que hay. Pero no, eso es lo que hay. Y luego desde dentro de los CRAE, en el CRAE, por ejemplo, hay un vecino que trabaja en un centro de menores como educador, que no vamos a decir nombre, que el chaval tiene miedo de salir en su propia calle. Si te molesta, vete, nosotros nos estamos esperando aquí, si te tiene que ir, vete, ¿sabes? Y el chaval tiene miedo de salir a su propia calle porque, claro, salen y tal. Hace cosa de un mes hubo un chico que estaba en busca y captura, entró en el centro y el tipo había estado dos meses durmiendo en el CRAE ahí. Los monitores, nadie sabía que, si era, si no era del centro. O sea, el tipo dice, ¿dónde has estado? Pues he estado en el CRAE Granollers, que me metían los amigos por la noche a dormir. O sea, el problema son los centros. Son los centros el problema. Y hay que desplazarlos o poner gente que le importe de verdad y que trabaje de verdad. O sea, no monitores que lo que hacen es proteger a sus conciudadanos allí. Y sé que esto puede sonar muy fascista o lo que sea, pero es que es así. Bueno, ya habéis hablado, os ha contestado Mossos d'Esquadra, sabéis la posición, la situación. Lo que... No, sisplau, no, sisplau, no, pues ahora no toca. Tens, pero si tens... Tens la paraula, però no ara. O sigui, n'hi ha més temes. No, però estan parlant ells. Escolta, no, és que té la paraula demanada. Ne tanquen, sisplau, que són quasi les 10 de la nit. Voleu que tanquem o no? Clar, vale? Que sabeu que Mossos d'Esquadra està a sobre. Quan es detecta alguna situació així, vale? Pues, seguirem controlant. ¿Vale? No, pero es que Mossos, o una altra vegada, és que Mossos se l'escapa. És a dir, jo quan vull parlar amb Mossos, jo vaig a l'oficina del Mossos. Jo no he vingut per parlar amb Mossos, disculpi. Jo he vingut per presentar una problemàtica molt greu a vostè. Mireu, et dic perquè heu parlat, i sisplau, us contesto i donem el tema per tancat. Et dic la intervenció. Mireu,
El problema aquest ara amb els pins fa uns mesos eren lladoners. Tu ho has dit, no? Aquest conseller, quan va saber que havia problemes, que va haver-hi tres seguits, es va presentar directament al centre. A la setmana havien fet dir, bueno, havia dimitit la directora. ¿Vale? La situació ara a Lladoners és diferent a la de fa 4 mesos, al gener. ¿Vale? El perfil de nois ha canviat, el centre ha canviat, perquè clar, parlem de centres. Haveu anat a centres? Has entrat? No, sisplau. No, si voleu un dia veniu amb mi i jo us ensenyo al centre. Demanem. No, deixeu-me parlar, sisplau. Sí, deixeu-me parlar, sisplau. Els centres aquests a vegades estan en unes condicions que hi depenen de la dagalla. No entenc que els nois es fuguin i tot, eh? Vull dir, us dic perquè jo he anat. ¿Vale? La situació és molt dura en aquests centres i provoca un munt de problemes. El problema que patim els veïns és quan tenen dos que s'han fugat i que, a més, el centre de Maspins, que el perfil és un altre. A lo millor el que n'hi ha que plantejar-se és fer el que s'ha fet a Lladoners, dir, oiga, a veure què perfil de xicos té aquí, perquè si no, no es provoca problemes. I us dic, el centre de Lladoners és a Sant Cugat, eh? No és de Barcelona. Jo no tinc cap obligació, teniu-ho clar? Vull dir que penseu... Sí. No. Que te... Sí, pero te estoy, déjame que te explique. Yo desde Barcelona, en teoría, no puedo actuar en territorio de San Cugat. El que tiene que actuar es el Ayuntamiento de San Cugat, la Guardia Urbana de San Cugat y, en todo caso, la Territorial de Mossos de San Cugat. Nosotros nos movimos. Ahora con esto, es verdad, ha habido este problema. Yo sé, ¿eh? En el 47 habéis tenido 2 entradas, ¿verdad? En 4 días o 3. ¿Eh? Yo tengo la notificación. Vull dir, ha hagut... van entrar al Pitxurri, van agredir el del Pitxurri a més, que va anar... Vull dir, la problemàtica és dura. Quan es va detectar, evidentment, jo vaig contactar amb Mossos directament. Vale? Perquè jo tenia la foto del noi en el cúter. A mi em va arribar. Jo immediatament vaig trucar a Mossos. Vale? O sigui que l'actuació és quan es detecta una cosa així, i clar, evidentment, havien 2 fugats que estaven buscant feia un parell de dies. I la situació fàcil és baixar als nostres barris, que estan molt a prop, i a més en bosc, i ficar-se en alguna casa. Bueno, és un problema. Sí, però la casa ocupada que dices tu sabes dónde está, ¿verdad? No, perdona. ¿Me escuchas? ¿Me dejas hablar? Sí, pero mi ámbito de actuación es Barcelona. Yo no puedo intervenir en eso. Mossos, sí, ellos lo saben. Ellos son los que controlan, ¿vale? No, el compromís que jo sàpiga, contesto, per el tema de la comissió aquesta, a mi em costa... Una reunió per convocar a tots els que estem interessats que això funcioni millor. Això no hi ha problema. Inclús, no, però va haver-hi una reunió fa 3 mesos per parlar precisament de Lladoners, d'on va estar districte, sí o no, Imma? Mossos, Guàrdia Urbana d'aquí i d'allà. Fa 3 mesos, ara, la setmana que ve, que... Però que això es convoca ràpidament, prenent nota i... No, és que estàs parlant a l'Ajuntament de Barcelona, eh? Quan parles amb mi, estàs parlant a l'Ajuntament de Barcelona. Vull dir... Que és incapaç de coordinar-se amb l'Ajuntament de Sant Cugat i ho hem de fer nosaltres com a veïns o ens ajudareu a coordinar... No, és que l'última reunió que es va fer, et dic, fa 3 mesos, va ser coordinadament. I qui la va portar, sisplau? Digue-ho tu. Però l'Ajuntament de Barcelona i l'Ajuntament de Sant Cugat. Nosaltres no podem obligar que digui. Sí, però que el que vull dir que la voluntat, que l'última reunió va ser coordinada i va ser impulsada des de Barcelona. Vull dir que no va ser impulsada des de Sant Cugat, vull dir que no penseu que passem. I quan hem detectat actuacions, inclús fora del nostre territori, hem actuat directament. Vull dir, jo m'he personat in situ amb els nostres tècnics i hem obligat a que prenguin mesures, per exemple, el que tenim més a prop. Amb més pins, si n'hi ha que fer el mateix. Vull dir, amb això no tenim dubte, i ho tenim molt clar. Per condicions socials, perquè finalment socialment ens afecta a nosaltres i afecta també als nanos que aniran allí. Vull dir que ho tinguem clar. El qual el compromís és fer-ho d'immediat. Per això no n'hi ha problema. Avancem, va, que queda poc i acabem, que em sembla que esteu aquí esperant. La presentació de la nova associació... Nostre club.
Mostra, com us dieu? Mostra Club? Nostre Club. Val, perfecte, doncs endavant. Nostre Club, endavant. Volem aprofitar el Consell de Barri per presentar-nos com una nova associació sociocultural. Es diu Nostre Club. Que té les seves finalitats el promoure i facilitar el creixement intel·lectual, personal i integral de les persones mitjançant la col·laboració, el recolzament, dissenyant i desenvolupant així mateix com promocionar projectes i accions socials, culturals i esportives que integrin a les persones dintre d'un esperit de convivència i de solidaritat. D'alguna manera, el que l'esperit nostre és, si bé que estem dintre del que és l'àmbit territorial de la muntanya, nosaltres considerem que és la muntanya, aquí ara mateix quan veiem altres problemàtiques veiem que són afins a això, el nostre esperit és anar-hi una miqueta més enllà del que són les barreres físiques, una miqueta coordinar la muntanya des d'una perspectiva a l'altra i intentar consensuar una banda i l'altra, digue-li Sarrià, digue-li Sant Cugat, sensibilitzar que és tot un barri. Bàsicament és això, i per això us demanem formar part del Consell de Barri i poder participar. Perfecte, doncs, escolteu, benvinguts a, com a entitat. Ja us direm que n'hi ha que fer formalment, que és demanar entrada a la Comissió de Seguiment, al Consell de Barri, això el Ramon, que és el tècnic de barri, a la vostra disposició com a treballador del districte, que és el que impulsa aquest tema, i a través d'ell, pues, evidentment, ens teniu oberts al districte i en col·laboració amb el que necessiteu. Val? Benvinguts al barri. Jaume, el senyor Jaume Teixidor, varios muy cortos, pero muy cortos, senyor Jaume, que d'aquí a 5 minuts tenim que sortir, Si no, nos corten... A veure, a mi ja no em doni pressa, que jo no tinc salut perquè m'hi fiqui nerviós. Això per començar, d'acord? ¿Vale? A veure, el primer és un tema que jo l'he viscut i l'he patit amb els meus fills, ja que estàveu parlant del centre de menors. Jo he tingut personalment una lluita doncs, quasi 5 o 6 anys sobre el tema de centres de menors amb la meva companya Sònia. A més, ara els veïns tenen els problemes, però sempre no s'han trobat la Sònia i jo sols. Vol dir, els veïns no s'han donat per sac, perquè quan se demanava l'apollo no hi havia apollo. Ara que estan tenint afectacions, ara estan responent. Con lo qual, me sembla molt bonic. Així funciona la societat. Això és el primer. El segon, el problema que nosaltres teníem amb el centre de menors, el que ens afecta al nostre barri, nosaltres vam fer un apropament el dia de Reis, vam veure una manca que tenien les nanos, se va comentar el senyor conseller, i nosaltres sí que hem aconseguit que hi ha un canvi de veritat dintre del barri, a pesar de que digui alguna cosa de veïns de que no és així. A mi me consta que, per exemple, a una intervenció d'un veí, pues li tindria que dir que els nanos que van robar el cotxe no eren del centre de Lladoners, concretament. Això me consta i, a més, estic... Perdoni, estic parlant jo i jo no, a vostè no l'intervenc. Sisplau, respecte a les intervencions. A més, a mi me consta que han anat persones amenaçant els nanos i, a més, dir-les que si els trobaven sol, les donarien una pallissa. Això és molt fort. I, a més, des que està el nou director, realment s'està apreciant treballs que estan fent els nanos per el carrer recollint llaunes i papers, que van amb un monitor, han canviat l'actitud dels nanos i van al casal i no fan cap incidència i passen allà a l'estona i estan jugant. Hem muntat un campionat de dominó al centre de Lladoners, que a més tenim que donar, bueno, en el consell, en el plenari ja l'ho vaig dir, que tant vostè com els polítics van vindre i bueno, van donar suport. I jo penso que si anem continuant treballant en xarxa i comunicació i diàleg i solventar els petits problemes, que en totes les famílies hi ha un nen que és dolent, pues sí, i pot passar en un centre de menors, però no fiquen a tots els nanos dintre del mateix sac, i el que tenim que aconseguir és que aquests nanos tinguin millora. I no vull tocar més aquest tema, i bueno, és un tema que jo sí que he patit la delinqüència dels nanos als meus fills. I he canviat d'actitud, perquè jo vaig ser l'únic que vaig anar a visitar
als dos centres de menors en nom de la meva associació i no va anar ni polítics, ni cap associació, ni cap veí. I això lo va muntar... Va avisar amb una setmana d'antelació i ho va ficar en horari laboral. Clar, i no vaig poder anar perquè treballo. Pues no patiu, organitzarem una altra perquè ho veiem i ho sensibilitzem. Val? Si us plau, senyor Teixidor, abrevi que si no... Això era per al tema de centre de menors. Tres després, minuts i tenim que tema telefònica. A veure si d'una vegada fa també una inversió tipus Endesa a, per lo mínim a la muntanya. I ja no dic al nostre barri, sinó en general. Després, a veure, s'ha parlat molt bé, me sembla fantàstic, la inversió del mercat, 450.000 euros. Fantàstic. I el centre esportiu... No ha comentat res, m'agradaria saber. Després, a veure, el tema de l'oficina de Concerola l'hem demanat moltes vegades, no a vostè, sinó també als partits anteriors que han estat governant, de que podrien fer allà un centre tant de recollida com d'atenció, com si sigués Sangrí, no tinguessin que desplaçar-nos fins a Sangrí. Per lo mínim, les coses més fàcils. Una altra cosa que si tingui que ser permisos o algo més complicat, és trobo correcte que si tingui que baixar. Senyor després, Jaume, sisplau, és que si no sembla la carta de Rimax. Sí, ja, però jo m'he esperat fins ara i tothom, miri, que jo sí que pregaria a vostè el Consell i a tothom. De barri, el Consell de Barri tindria que haver acabat a les 9, són quasi les 10, sisplau. Sí, però a mi no em digui que no està ni 3 minuts, sí. Senyor. A veure, el que se tindrà de fer, quan se fa la criba de totes les actuacions i intervencions de la gent, és que d'un tema parli una cosa. Senyor Teixidor, sisplau. Parlant de temes que ens han tocat. Vinga. Sí, però dos temes més i ja està. Si té vostè la llista, me la fa arribar, sisplau. Home, clar. Si no, el que li dic, vull dir... A veure, estan parlant de bus de barri per al tema de les escoles, jo penso que se tindria que igual plantejar a tocars escolars que facin aquest viatge, perquè si no encara endarrerim més el temps del pas de bus. I per últim, ja que el senyor, el company Jesús ha parlat, jo tinc que dir que el senyor Bras sí, ha format part de diverses associacions d'aquí de la muntanya, i és conegut dels temes i per això s'està implicant tant els temes, perquè coneix els temes, els problemes de la muntanya, i gràcies a ell s'està fent més canvis que no amb el conseller tècnic que van tindre abans. Con lo qual, jo penso que ataca d'aquesta forma, penso que no és honesta. Gràcies. Que consti que no m'he sentit atacat, Vull dir, senyor Jesús, m'ha fet riure vostè i ha vist que amb un to amable no... Vull dir que no m'he sentit atacat. Contesto ràpid dues coses. Les altres, sap, sí, i sap vostè, queda una només i ja està. Sap vostè que és que ja li he contestat a totes aquestes, li vaig contestar en el plenari l'altre dia. Centre de recollida, prenc nota. Entenc que centre de recollida vol dir vostè un registre. Això ja sap que és complicat per al sistema que n'hi ha a ciutat. No és la primera vegada que li dic. El tema de cablejat telefònic, estamos en ello. Telefònica ja sap quina és la dificultat. Costa. La garantia és que jo estaré a sobre. No sé si aquesta legislatura ho aconseguirem o no, però estarem. El tema del centre, del nou director... Perfecte, té vostè una visió, ja està, no puc dir res més. I el tema de bus de barri, el bus escolar, ja surt en el pla de mobilitat com una de les atraccions, una de les aportacions. Prendrem decisions. El mes d'octubre, quan presentem el pla, algú tindrem que dir, no pateixi que li direm. Bueno, gràcies. I l'última ja, i amb això tanquem, sisplau. El Joaquim Engler, que no sé si és... El Joaquim... Ah, s'ha tingut que anar. Parles tu... no, vale, és que... Faran un correu... Vale, perfecte. Faran una reunió amb el conseller i amb l'oficina. Perfecte, doncs si el coneixes, li dius... Vale, vale, no, pensava... Vale, bueno, prenent nota de la seva nota i contactem amb ell. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut a aquesta sessió maratoniana, gràcies per haver aguantat els que esteu fins a les 10 de la nit i fins la propera.